¿Qué mierda es esta? Joder. No m'has podia començar així, tio, per què és això? Per què és això, sisplau? Projecció, a veure... A prendre pel sac. Ala, amb el quadràtic. Ai, vinga, mierda. Estamos en directo ya, eh? We are on the air, tio. Bueno, doncs benvinguts a Hypecast, el Hypecast d'aquest any, ja del nou any, del 2019, en el qual, bueno, després d'aquests projectes, dels problemes tècnics que hi ha hagut, que ens pot trobar, bueno, no us heu donat compte ni res, doncs hem vist que tenim imatges de Celeste, God of War, el Monster Hunter World, Shadow of Colossus, perquè m'ha sortit el pene, i el Fortnite, no? Bueno, volem parlar una mica sobre, en retrospectiva de l'any passat, del que va ser el millor i el pitjor, i sobre el que vindrà, no? Que tothom sabem que ve Death Stranding, eh? Això ho tenim clar, no? Clar, ai, ai, ai. Lord Kojima. I bé, bueno, pues, per fer aquest podcast tenim, com sempre, en Reisiken. Molt bones, bones, bones gent. A punt per escoltar aquest Hypecast primer de retorn del nostre podcast aquí a tota potència? Clar que sí. El que això que esteu escoltant, per cert, és la banda sonora... Bueno, una cançó de la banda sonora del... com es deia? Far Cry. El darrer Far Cry. I per acabar, i no pitjor, sinó millor, en Dani. Senyor Soré. Hola. Danielo? Ara, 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 tio. Et perdo, nen. Dani? Ui, que ho perdem. Dios. Ara t'he escoltat així com molt, molt baixini, no? Però t'he escoltat. Com molt de lluny, eh? Sí, sí. Bueno, doncs, no sé, comencem. Comencem, i si el Dani solventa els problemes tècnics, doncs... Vale. Bueno, Resident, què? Vols encetar-ho tu o què, tio? Vols encetar-ho tu o què? O faig de Miró? No sé, jo com vulguis, jo, si vols, podríem anar començant i veure si en Dani pot anar solucionant aquests petits problemes. Sí, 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 sí. I comentar, doncs, aquest primer Hypecast que havíem preparat. Volíem comentar la petita enquesta que havíem fet a la web de Nintendhype sobre el millor que havíem tingut aquest any a Nintendo, i en part ho volíem ampliar també als jocs en general, no? També, una mica. I, bueno, com sabeu, a la web de Nintendhype vam fer unes petites enquestes com a tipus dels Game Awards, no? Sí. Diferents categories, preguntant a la gent a veure què havia semblat el millor de, en diferents categories, el millor que havia tingut Nintendo aquest 2019. Però, com dèiem, havíem comentat d'intentar fer-ho també a més plataformes, no, Jordi? Sí, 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 volem ampliar el Hypecast, doncs, a totes les consoles modernes i a les antigues, a les retros o vintage, depèn com li vulguin dir, no? I bé, per començar ens parla Noel Leighton, saluda, i en Omega, bones als dos, benvinguts, espero que estigueu passant un bon rato, o el passeu, no? Anem a la web i fem una ullada o què? Sí, i tant, i tant. Bueno, a la web, com comentàvem, vam muntar una petita enquesta, doncs, amb diferents categories, i que teníem, doncs, esperem, tot en relació a Nintendo, no? En aquest cas comentarem, crec que és oportú comentar-lo, que anem a la web ja que ho tenim més o menys, i després podríem donar la nostra opinió sobre les altres plataformes, perquè hem fet una enquesta que és per parlar d'això, i podríem comentar el que ens ha semblat a nosaltres, doncs així, de lo milloret d'aquest any 2018. I no sé, Jordi, vols que comencem a mirar, doncs, lo de la web? Sí, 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 estic ja ara mateix a la web, així que quan vulguis, endavant. Vale. En la primera partida teníem el top de Nintendo de 2018 i teníem el primer punt, el millor joc First Party de 2018 de Nintendo aquest any. I, bueno,
no hi ha moltes sorpreses, no? Ha guanyat per majoria gairebé absoluta, no, sí, absoluta, Super Smash Bros. Ultimate, amb un 64% dels vots. Després el seguim, Pokémon Let's Go, amb un 24%. A la tercera posició, Octopath Traveler, amb un 11%. I després teníem, nosaltres vam posar, més o menys, Kinect Hype, el consens, posar-hi categoria de Mario Tennis Aces, Super Mario Party i el Kirby's Star Alice, que n'han rebut cap vot. Sí, que bàsicament, sí, els tres jocs que no han tingut vots, ai, guanyador absolut, Super Smash Bros. Ultimate, amb aquest 64% dels vots, com a primera posició, Pokémon Let's Go en segona, i el Topaz Traveler en tercera. No sé, tu què et sembla, Jordi, això? Doncs, bueno, jo vaig votar l'Octopath, que encara que la història no està molt ben filada, em va molar. De fet, el final complet és molt guai, és molt bé, no? Però sí que és veritat que això de filar la història, els espais en blanc entre personatges i tal, era fotut. Per tot el més, era un joc brutal, brutal. 9 de 10, però sí que de 9, no? També no sóc massa objectiu en aquest sentit, perquè sóc massa fan dels JRPGs, així que, bueno, doncs no molt més a dir, no? I tu, a què has votat? Jo, en el meu cas, com el millor joc de First Party, vaig votar també el Topaz Traveler. Sí. Perquè també és el meu cas que em passa com a Rockstar, o sigui, un dels meus genres preferits no és el JRPG. I el Topaz Traveler va voler fer com retornar a l'època dels combats per tons, amb una estètica així pixelat i tal, molt ben feta, perquè gràficament el joc sorprèn. Yep. El joc, gràficament, els escenaris, tot és brutal, o sigui, jo trobo que la veritat artística és brutal en aquest joc, o sigui, no sé, molt. El que passa és això que dius tu, la història, enfocada d'aquesta manera, que jo crec que hauria quedat potser millor, per exemple, en les seqüències, veure els altres personatges, començar amb uns i anar-los afegint, no? Però, bueno, el moment que et fiques en la història saps que si em fies la idea que són 8 històries independents dins una, que al final s'engloba tot amb l'última mazmorra un cop t'has passat el joc, doncs, bueno, és un molt bon joc. Dan, després, bueno, Dani, tu ets per allà? Sí? T'escolto a mitges. Sí, t'escolto a mitges. Intenta-ho. I connectar-te a través de datos del mòbil, si tens, si en tens. Ostres, és una putada. Molesta pel xat, tio. Molesta pel xat i digue'm la teva pel xat i ja està, home. Bueno. Bueno, doncs continuem. A veure, el Pokémon Let's Go, tu que ja has pogut jugar al final o no, Jordi? Bueno, he jugat amb el nen i al nen li encanta, clar. No hi ha res més a dir. I la veritat és que és una molt bona adaptació, no? No tinc molt més a dir. No, perquè bàsicament és el Pokémon Amarillo, actualitzat, amb gràfics d'ara. I el sistema de combat canviat amb el sistema de combat, captures, bàsicament. I després el nou sistema de captures que a part s'ajunta amb la manera de com trobar els Pokémon que et surten per allà al mapa. Jo crec que aquesta manera, el que s'ha fet, és el que hauria de ser el nou Pokémon de nova generació. El fet de trobar-te els Pokémon així pel mapa. Captures això a part, eh? El tema de captura i tal, però el que és això de veure els Pokémon per allà i tal, jo crec que seria una manera ara. Com una espècie de món obert. Món obert? Sí, em refereixo que tu el veges allà els dolentots, eh?
Bueno, com els JRPGs actuals, no? Que estan per allà rondant i llavors si vols l'agafes i si no, pues tampoc, ja està. Sí. I bueno, i crec que tothom teníem clar que sortirà el Super Smash Bros, no? Personalment no m'ha satisfet el joc. Suposo que tot que sigui fan de la saga i tal, doncs haurà trobat el joc definitiu, però jo trobo que és un mes. És la meva opinió personal, no sent totalment subjectiu, no? Objectivament és molt bon joc de lluites, està molt ben fet, hi pots fotre moltes hores. A mi m'ha avorrit. M'ha avorrit molt el món de la història, doncs ha sigut una mica avorridot. Però per tot lo demés, guai. No sé, està bé, és un bon joc, és molt ferm, molt agafa les idees i personatges de les anteriors entregues, les ha transportat aquí, nous modelats i bé, és resultón, no? No ens queixarem. Sí, a veure, com a joc s'ha de reconèixer que dintre del que ha hagut aquest any de First Party Nintendo, sí que podríem dir que veient tot el producte complet, potser sí que seria el joc més complet d'aquest any, al final, perquè té molt contingut, molts lluitadors que has de desbloquejar, moltes melodies, escenaris, que és ja el dels esperits i això, però és el que deies tu, Jordi, jo també trobo que, o sigui, m'ho van ensenyar tant el joc, vaig veure tant com era, que no l'he acabat de... Jo mateix encara no el tinc, o sigui, encara no me l'he comprat. I no he tingut la necessitat de dir, hòstia, m'ho vull comprar. L'he vist tant, que, com que he jugat a tots, i he vist com eren els altres, i he vist el que era aquest, i he vist millors que el mateix, però amb això dels esperits i tal, doncs, he preferit esperar una mica, no? Però bé, que potser, que com el millor joc de First Party, segurament aquest any sí. Tot i que els meus gustos anirien més per l'Octopath Traveler, eh, també. Uh-huh. El que segur que no ho era el Kirby. No, pobret, Kirby. Pobret. I el Super Mario Party, per molt que vulguin, no era un joc per estar el millor joc First Party. El Mario Tennis era bastant divertit, el que passa és que són jocs que al final acaben cansant una mica. Sí, per molt contingut que li vagin posant, que li van posant contingut a poc, i van posant personatges i tal, doncs li falta alguna cosa encara. Sí. Són jocs que estan molt bé, perquè el joc estava bé realment, però són jocs que és per jugar la temporada que toca. O sigui, dos, un mes, dos, i ja està. A no ser que tu juguis online o juguis amb amics. Depèn d'un altre tema que... Bé, sí, que ho veu com a Super Mario Party. Sí, sí, sí. Són jocs que per jugar amb amics i tal. I saltem a la següent, no? Que era el millor joc third party. Sí. On ha estat la cosa bastant apretada. Sí. De fet, acabo de veure que hi ha 45 vots a la primera i 42 a la segona, no sé què ha passat. Hi ha hagut un salt o alguna cosa així. Sí. És clar, aquest any ha sigut un any potent de les First Party. Vaja, Nintendo Switch s'ha sustentat molt aquest any amb third party. I, bueno, com podem veure, tenim en primera posició el Dragon Ball Fighter Z, amb 29% dels vots. Després, a la segona posició tindríem el Dark Souls de Remastered, amb un 24%. En tercera posició tindríem l'Starlink Battle of for Albans, amb un 21%. Després tindríem, amb un 14%, en quarta posició, el Diablo 3 Eternal Collection. I en cinquena posició tindríem el Crash Bandicoot Insane Trilogy. No sé, què n'opines tu, Jordi? Bueno, jo vaig votar per l'Starling, perquè realment vaig jugar a l'Starling. De fet, de tota aquesta llista l'únic que tinc és l'Starling. I està molt bé, és un joc molt divertit, de veritat. Sobretot la versió de Switch, les altres versions no l'ha tocat, però aquest venia la submissió del Star Fox, no? Del Fox McCloud, que estava bastant bé. Augmentava una mica la història i tal, i estava bé. El joc me'l vaig rebentar a tope. I la veritat, per la gent que teníem ganes a l'Star Fox, doncs era com una espècie de sucedàneo, no? Que bueno, anaves fent, no? Et recordava una mica també el No Man's Sky, però com
com bastant polit amb segons quines coses, no? Sense tant de fermets, però sí que és veritat que estava molt bé, no? Havien agafat idees, nota, i estava molt guai, estava molt guai. La història no era una historiaza, de fet em semblava més interessant les dos subhistòries secundàries que hi havia, tant la de Star Fox com la dels protagonistes del joc, i deixava, bueno, i deixa molt bon sabor de boca, no? Lamentablement, malauradament, el joc ha baixat de preu, que a totes aquelles persones que el vam comprar em sembla un clatallot, però vamos, que sona d'aquí a Mart, saps? O sigui... I tant. Arriba fins a mi. Ep! Ara... Ep, Dani! Sí! Oh, menos mal. Ara sí. Bones, crac. Bones. Estaves seguint, Dani, el que estàvem parlant? Sí, que estàvem parlant dels jocs que estaven a les votacions i una mica el que havíeu triat, i si ho estàs sentint més o menys. Sí. Vale, estàvem parlant ara del millor George Party, i bueno, que hi havia... No, estàs mirant la pantalla del Twitch, sí. O estàs a la web? Estic a la web ara mirant. Vale, tu quin havies triat aquí, Dani? Jo, precisament, l'Starlink havia triat. Mm. Perquè de tots aquests he jugat al Fighters i al Crash, però l'únic que tinc és l'Starlink. I com jo sóc fan de Star Fox de fa molt de temps, me l'havia agafat per Switch només per això. I la veritat és que em va sorprendre bastant. Pensava que seria una mica més cutre, com podria dir així, però estava bastant xulo, la veritat. Guai. Sí, clar. És el que diem, que van agafar com les idees bones del No Man's, no?, i les van millorar. Perquè fins i tot els colors, els contrastos i tot això, era, vamos, una fulminada brutal. Però bueno, està bé. No, bueno, és que l'Starlink a mi va sorprendre molt quan el vaig veure jugar. Quan estaven jugant aquí a la comunitat i tal, jo flipava, es veia molt bé. Jo personalment he triat el Diablo 3, perquè també de tots aquests d'aquí, els únics que he jugat és el Fighters i el Diablo. I a mi el Fighters és que és un joc que... és un quiero y no puedo. O sigui, gràficament és un pepino, perquè gràficament és un pepino, però jugablement m'avorreix molt. M'avorreix molt. Com us heu de lluita, a mi m'avorreix. Perquè trobo que s'ha tot arreu de fer el mateix, és que no puc. I el Diablo 3 és que vaig provar el port i està molt bé. O sigui, i el joc a mi em va agradar molt, el Diablo 3, i vaig triar, han fet una bona conversió, la veritat, aquí a Nintendo Switch. I és més a dir, és un joc que és ideal per la plataforma també, perquè pots fer les partides tan llargues com vulguis, te l'emportes, te lo fiques a la tele, si vols te'n vas al lavabo per dir alguna cosa i te'n dius anar matant dimonis, te'n vas a dormir i vas matant dimonis i vas fent, no? Dels altres, el Dark Souls, és que a mi la saga Dark Souls, personalment, només he jugat al Demon's Souls, i vaig jugar-hi 5 minuts i no vaig tenir prou. I el Crash Bandicoot és que no he jugat, en sí. I no puc opinar d'un joc que no he jugat, o sigui que, doncs això. Jo he jugat a tots, sí. Jo he jugat a tots, menys el Diablo, però en una altra plataforma. Play! Sí, no, a veure, és que és el que passa. Clar, hi ha molts jocs d'aquests que ja... A part de l'Starling, tots els altres havien sortit ja abans. I és molt fàcil que juguéssim al joc en una altra plataforma o això. Era fàcil. Sí, és així. Clar, encara que siguin molt bons, l'únic al·licin que té la Switch és perquè pots jugar on sigui, però més enllà d'això no, ni els han millorat ni han posat nous extras per dir, bueno, pots surt a compte a tot el que han fet. Sisplau, Dani, sisplau, que t'estàs equivocant un altre cop més, tio. El Diablo 3 tens un pedazo d'amiibo, tio, i et tens la skin del Ganondorf. Joder. Intento, sisplau, perdoneu-me. Sí. La Yakuza. I en altres plataformes gratis. Ai. Sí. I bueno, i després vam passar al millor joc familiar, no?
que teníem Super Mario Party, Nintendo Labo, Mario Tennis Aces, Overcooked 2 i Just Dance 2019. Que el que ha votat Just Dance tothom sap que és el Miró. I bueno, jo vaig escollir el Super Mario Party perquè, joder, sí, bueno, perquè jugar amb col·legues per mi és el millor, no? Amb col·legues o amb el nen, de fet, he jugat amb el nen i amb la neboda i amb un germà. I encara que no és el Super Mario Party d'antany, no? Crec que ho han fet com molt més per nens, cada cop més per nens i tal. Està bé, els jocs estan divertits, entretingut i bueno, i vas desbloquejant cosetes, molt, molt guai. Que és la meva elecció, perquè no ho veieu, està en volt, està en negreta. Dani? Sí. Dani? Sí. Quin has escollit tu, tio? Jo també, el Super Mario Party. Estava en principi dubtant l'Overcooked 2, perquè com a joc cooperatiu és molt divertit també, però que al final tampoc té massa profunditat i no és un joc enfocat també per tots els públics, perquè és més en grup d'amics, per dir-ho així. També el Super Mario Party, el ser més Nintendo, family friendly, tenir ja una saga que és consagrada, pues té més tirón. Puguis o no, al final sempre tiraràs així. Si vols jocs familiars, si et dona per triar, clar, aquí agafaràs Mario Party, que és el que més et sona. Clar. Sí. I Rage Again? Jo també el que vaig votar va ser Super Mario Party, però estava dotant una mica amb Nintendo Labo, però és que Nintendo Labo al final ha sigut una mica bluff. En el sentit que semblava que tenia de tenir un important símbol molt gran. Al final ha quedat amb un producte que va haver-hi el dia, la temporada aquella del Nintendo Labo quan va sortir, i s'ha esfumat. No, m'han trobat això de l'automòbil, no? Que, sí. Que jo precisament tinc els dos anteriors i aquest ja no me'l vaig comprar perquè ho tinc encara per fer el del robot, el de la motxilla. És bueno, jo crec que és una bona idea i que si ho instauressin en col·legis, per exemple, per fer programació per nens i tal, podria dir la seva, no? Però com a joc, a nivell de joc, més enllà del dia aquest, del do it yourself i com a joc, els jocs són bastant mierders. Mierders. Sí, bàsicament. No, però també us dic que treure un producte així té el seu risc i pel que ha sigut i el públic està enfocat, ha venut bastant realment. Jo m'esperava que vengués molt menys. Sí, sí. Però tampoc és del tot dolent, l'únic que clar, si només es queda amb això i no li dones més suport ni l'enfoques a altres tipus de mercats o públic, pues, clar, al final està destinat a jugues 4 dies i fora. No, sí, no. És que el que és el producte sorprèn, doncs, coses com siguin. A les bones de primeres, quan ho vam veure, vam dir, que collons és això? Sobretot el piano. Jo crec que el que vaig al·lucinar més va ser amb el piano, quan ho vaig veure, dic, hòstia, funciona això del piano? Sí, molta gent va estar fent melodies i coses amb el piano, que dic, collo, veus? Pues, si s'haguessin enfocat més en fer varietats amb això, hagués tingut molt més de tirón, realment. Sí, sí, sí. Al final el que feia tothom sabia pot fer el piano i poca cosa més. I amb el robot d'una hòstia, se'l transforma. Ai, ai, ai. Molt... Home, d'allà el gif aquell del Doom, aquell gif del Doom. Ah, puh! Va ser brutal. Que ara es treuen un Doom Nintendo Labo, allà amb les escopetes allà... Home, home. Que ja estic a la tenda esperant, si no. Jo crec que estigui molt bé, estirar un Labo d'escopeta, allà amb el visor, com si fos... El dia que passi això, Nintendo ha perdut el nord, perquè per fabricar armes, malament ha d'estar la cosa. Un zapper de cartró. És un zapper. Ah, el carro. Bueno, que... Sí, podem que es ve saltar la següent, la següent categoria, no? Aquesta també és bastant interessant, més que res, perquè hi havia una gran amalgama de jocs i jo crec que la majoria dels jocs que van sortir indies eren molt bons, no? Va guanyar Hollow Knight amb 20 vots, no he tingut el plaer de jugar-ho, però sembla que és brutal.
No, de fet, jo m'estava esperant l'edició física i, bueno, la van cancel·lar, amb la qual estem mirant a veure si al final surt per Limited Run o per alguna, jo què sé, Fangamer o una cosa d'aquestes. La segona ha sigut Gris, que jo crec que ha sigut la revelació de l'il·lustrador Conrad aquest. Celeste, amb 6 vots, que, bueno, Celeste, la veritat, jo l'he jugat i em sembla brutal, brutal el nivell de dificultat, brutal com a joc i brutal la història, no? Dead Cells no n'he pogut jugar, però la gent que ha jugat ha dit que està molt guai. The Messenger, que és el meu escollit, és Ninja Gaiden, joder, és Ninja Gaiden amb tocs d'humor. No hi ha res a dir, o sigui, vamos, jo crec que chapó. This War of Mine, que te'l vaig jugar per Xbox, i la veritat és que és curiós, és com un joc d'estratègia en el qual has de sobreviure dintre d'un edifici i aguantar, una mica el diari d'Anna Frank, no? I després, finalment, Into the Breach, que és un joc dels creadors de... com es deia... El de la nau, que havies d'anar posant armes i tot això. Us en recordeu? Aquest que també va ser un indie bastant premiat en el seu moment. Bueno, és un joc d'estratègia, així rotllo una mica Armored Core, no? I bueno, també ha sigut com una revelació, per el que sembla. Sí. Què heu escollit vosaltres, Dani? Jo, clar, aquí no tinc... Encara que sigui bastant difícil triar, jo he agafat l'únic que he provat, que ha sigut Celeste. Faster Than Light. Faster Than Light. Perdona, Dani. No, jo quan el vaig veure em va agradar bastant, perquè vaig veure un joc que era enfocat a jugadors més veterans, o sigui, públic hardcore, que són els jocs que a mi m'agraden. I hauria triat Hollow Knight, però clar, com encara no l'he pogut provar, dic, bueno, abans de desconèixer a mi, millor trio el que sé i ja està, però jo crec que Hollow Knight hauria sigut l'altra opció, Adrià, realment. I jo, en el meu cas, he triat el Hollow Knight, i més que res, és que pel que he vist això, és que està molt bé, és un joc que està molt bé. Que qualsevol d'aquests podria haver guanyat, perquè la veritat que tots els jocs estan molt bé. Podria haver guanyat Celeste, podria haver guanyat Dead Cells, perquè els he vist i estan molt bé. Gris, és potser el que a mi em sorprèn que estigui a sobre una posició, la veritat. Perquè està molt bé, sí, però no li surt veure el què, en el joc. Però està molt bé, o sigui, quan veus el joc és com un quadre. És l'apartat artístic. Sí. Jo crec que és tot allò que fa mullar calça o calçotet dels que ens agradi la il·lustració, no? Perquè és que és com un quadre en moviment, impacta molt, però, visualment. Té una immersió brutal, de coses com són. És com el Hollow Knight, Hollow Knight també veus com es mou i això, i el joc es veu al·lucinant, o sigui, es veu superbé. Jo volia comentar que, amb el vostre permís, del Gris, quan el vaig veure, em va donar la sensació que tenia una mica de tocs del... Quin era? Aquell lloc que va sortir a Play 3, que era un indie, el Journey. Quin? El Journey. El Journey, sí, sí, sí. O sigui, jo el vaig veure i dic, hòstia, té una... És com si s'haguessin inspirat o s'han basat una mica amb l'apartat que tenia. És el primer que vaig pensar quan vaig jugar al joc, com va sortir. A mi em recordava una mica, més que ara per la manera com també es mou així, el Child of Light. Sí, sí, sí. En el seu moment, al principi, el que és l'aspecte de la temàtica gràfica, em recordava una mica el Child of Light, que és brutal també, és un joc brutal. Però és que... És bastant bo. Sí, però és que el que dius aquest és això, és que és com un quadre en moviment, gràficament és... És molt... Impacta. Són jocs que impacten, la veritat. Aquests indies... estan aconseguint el que no estan fent les grans. O sigui, sí. Impactant una manera diferent de fer gràfics i millorar l'apartat artístic. És una cosa que s'hauria de fer debat, que últimament es nota en termes generals, així conjunt, ja cada cosa específica canvia, però en termes generals, els indies generen molta més expectació i rerefons en videojocs que no els AAA que teníem fins ara.
O sigui, mou, la gent està com molt més pendent dels indies, tenen molt més reconeixement, sorprenen, innoven, o sigui, és una cosa... Com feien els jocs en els triple A fa 20 anys, doncs són els indies ara. És una passada. Sí, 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 sí. Però és brutal, és brutal. Bueno, voleu passar al segon apartat? Sí, sí, sí. El millor joc en català. Millor, aquest. Aquí no puc opinar gaire, bueno, aquí, bàsicament, però com podeu veure, bueno, comentem els resultats, ha guanyat Infernium amb un 58% dels vots, hosti, ha guanyat per majoria. Depèn si hi ha el Super Imperative Ninja, amb un 19% dels vots, en segona posició. En tercera hi ha el Nihilumbra, amb un 13% dels vots. Després tenim l'Agatha Knife, amb un 6%, i el Mecanica, amb un 3%. Jo personalment, en aquest cas, començo, he votat el Nihilumbra. A part que va tocar per analitzar, em va impactar molt. Va ser un joc que és molt curt, perquè sí que és curt tot el joc, però està... és un joc que també impacta molt en l'aspecte visual i la manera com es fa la història. Com es va desenvolupant el tema de l'ombra, que et va passar l'oscuritat, no pots escapar, que tot és culpa teva perquè t'han pogut escapar de l'oscuritat, tot està desapareixent. Hosti, em va agradar molt. Jo li vaig posar molt bona nota, em sembla, en l'anàlisi. Vaig posar un 80... 85 o... Pau, així. No sé, és un joc que a mi em va impactar molt. Aquí a l'ombra. Dani? Bueno, doncs ho dic jo. Sí, jo també, com amb Resiken, a mi el que potser ha sigut Nihilumbra. D'aquests de la llista només conec Infernium i Nihilumbra i no els he provat, però jo pel que vaig veure, el Nihilumbra és el que més em va cridar i és un estil de joc dels que a mi m'agraden així, plataformes, una mica té exploració, encara que sigui línia recta, però no sé, em va cridar bastant l'atenció de com estava fet. Era el que més curiositat em despertava. Per aquí és l'únic que volia provar, però pot dir ocasió. Però no sé, em va agradar bastant, ahorita el que vaig veure. Jo primer vull donar les gràcies a Carlos Coronado, que bueno, és el que ens ha donat les claus d'Infernum per sortejar. Teniu actiu el sorteig a Twitter a Nintendo Hype i al mateix Telegram de Nintendo Hype. Si voleu, doncs teniu la sort i guanyeu el sorteig d'una de les claus. Realment aquest joc té molt bona pinta, no he pogut jugar-lo. Vaig jugar al Path to Thalamus i com a experiència és brutal. La veritat és brutal. I això de que els desenvolupadors apostin per a traduir-ho i fins i tot, no? doncs molt guai, no queda molt més a dir. Jo vaig escollir el Nihilumbra perquè també és l'únic que he jugat en realitat. El vaig jugar per Wii U, no he vist el de Switch, suposo que és el mateix, no? Però tenia el seu encant, això de canviar de, com de gadget, no? de color per poder-te fer unes coses o unes altres, no? Recordava així rotllo de los Vikings o els furribols aquells, no recordo com es deien. Bé, un joc així rotllo antic, no, amb puzzles i tal, guai, bastant bé. Sí. Saltem a la categoria Ari, el millor amigo. El millor amigo. Ostres, tu. Té un bastant, aquí per triar. Hi ha uns quants. Sí, sí, pensava que no havien sortit tants, però sí. És que no s'acaben mai els cabrons, eh? No. Però, i Nintendo, mentre la gent vagi comprant, n'hi ha traient cada vegada més, o sigui que... Sí, sí, això no serà com els de Disney, tio, Disney Infinity. Sí, sí, sí. Però els que jo vull no els trauran mai, els cabrons. Què vols, Dani? Jo vull de Star Fox, però de la seva línia general, no de la de Smash. Com té, per exemple, Metroid, que sí que els tinc. Bueno... I els de F-Zero, si us plau. Si traguessin joc, segurament sortiria alguna cosa. Sí, probablement. Segurament. Bueno, compte que si fan el Metroid Prime 4, trauran línia Amiibo el Metroid Prime 4. Si treuen Bayonetta 3, segurament. Una nova Bayonetta.
o algun també dels secundaris que hi ha. De genet, sí. Com té molta base d'usuari, Bayonetta, segur. Fan. Home, un Amiibo de Xerecita molaria, Bueno, no, no m'ho comentem. Vosaltres quin heu triat al final d'Amiibo de tots aquests? Home. Perquè, bueno, bueno, tenim el Soler de Astora, de Dark Souls amb la primera posició amb 31% dels vots, el Detective Pikachu amb un 18%, Detective Pikachu. Octopus amb un 10, Ridley de Smash amb un 10% també, Inkling Noia amb 8%, Mega Man versió 2 8% també, Marina i Perla de Splatoon 2 un 5% també, el Wolf de l'Smash també un 5%, i Loot de Goblin del Diablo, que a mi em sembla escarós aquest amigo. Oi, oi, oi! Sí, un 5%. Les antorxes! És que, joder, podríem haver triat el mateix Diablo d'Amiibo. Arribar a triar el Diablo d'Amiibo hauria estat molt bona. O sobretot la... Ep! Reisiken? Què ha passat? Què ha passat aquí? M'ha desaparegut la voz de Reisiken, joder. Eh? M'havies desaparegut, tio. Sí, de vegades sona una mica el burro, això del micro. Em sentiu, no, ara? Sí. Ah, és que aquest... És que... Els de Blizzard em volien tirar a terra. Clar, et fots amb el seu look, cabron. Ara és Activision Blizzard. Ai, ai, oh! Sí, i mira, vaig a tancar el camp. Sí. Mare meva, Blizzard piraria si pogués, però ho té més negre, el pobre... És que Blizzard, què queda de Blizzard? Si ha marxat tot Cristo. No queda ningú ja dels originals, no queda ningú. Marxat tot Cristo. Vosaltres quin heu triat al final, doncs, d'Amiibo? Jo volia anar a lo fàcil, que era el Soler, estava claríssim. Però jo ho sento, si em posen un Mega Man, que sé qui te lo baila. Sí! És així de simple. O sigui, a mi em posen Mega Man i em diuen aquí tienes, i jo, d'on he firmat? O sigui, no hi ha més. Volen posar el que sí. O sigui, aquí tenim el clan Mega Man, eh? Sí. Que em ha sorprès que estigui tan a baix, perquè sent Mega Man jo pensava que el votaria molta més gent, però... Mira, veu que hi ha veritat. Els d'Autolin, ojo, també estan molt xulos. A mi m'han agradat bastant. O que són bells, tio. Ens estem fent bells. Però, bueno, com aquí el corazón nostálgico gana, pues Mega Man. Sí. Bueno, bàsicament, doncs, així els tres que hem votat, doncs, el Mega Man. Sí! Els tres vots, sí! Joder... Com es nota? Jo sobretot suposo que això del Mega Man i tal ha sigut perquè els que han votat eren molt, molt jovenets. O no sé, és molt raro que estigui aquí tan avall. O eren molt fans, eren molt fanboys. Ah! Home, si només mira on està el Pikachu. Ja està, sí. No hi ha més preguntes, senyoria. Sí, no, només pel joc de... Soy detective Pikachu, ¿qué quiere, hijo mío? Quiero un café. ¿Quiero un café? Vamos a la cena del crimen. Fumarme un pedo. Jo el sentia dir, mare meva, què ha passat aquí? És que és brutal, és brutal. Bueno, saltem de categoria. Com heu comentat això dels Amiibos. Anem a l'apartat 2 de que era tota l'enquesta aquesta que vam fer. Que seria... un top d'elements audiovisuals del 2018. Quin bon títol, Fran! Quin bon títol, joder! I tant, brutal! Encara que no estigui aquí, és l'ideòleg de... Bueno, l'ideòleg va ser l'Ari, i el Fran la va acabar de polir. L'executor. Ai, l'assassino, el Loot Goblin. Segueix. Bueno, en el primer partit d'aquests elements audiovisuals tenim la millor OST, o sigui, banda sonora d'aquest any 2018. I com podeu veure, el guanyador ha sigut Super Smash Bros. Ultimate amb un 41% dels vots. En segona posició tindria Monta Path Traveler amb 22% dels vots, que era el que havia triat jo. Pokémon Let's Go, ho deixo anar, això ho deixo anar. Pokémon Let's Go amb un 12%.
Gris amb un 10%, en quarta posició. Xenoblade Chronicles 2 torna de Golden Country en cinquena posició, amb un 10% dels vots. Després tenim el Monster Boy and the Cursed Kingdom amb un 2% dels vots i Undertale amb un 2% dels vots. Era, era molt difícil aquí, de triar. Sí. Molt difícil. Bueno, era molt difícil, menys per mi, clar. Jo sabia un que no anava a votar. Que em perdó, m'assassinareu a tots els seguidors de Super Smash. Però joder, que són les mateixes putes cançons, que no tenen ni una de nova, joder, que són d'altres jocs, hòstia puta. Me cago en Satanàs. És que aquí hi havia el dilema. En banda sonora general sí que és l'Smash, però és que cap són seves, només les que són de Smashos anteriors i les quatre noves d'ara. O sigui, si ho mires així, clar, si tinc 20.000 jocs, les bandes sonores, clar que guanyo, però en el que és originalitat de banda sonora nova, Smash no té res, realment. No. És que és això, era molt complicat. Jo, per exemple, vaig triar l'Autopath Traveler per el tema de que a mi és una CT que em va agradar molt. Està molt, ambienta molt bé, els temes estan molt bé, i sobretot les, els arranjaments amb els temes que fan, o sigui, amb els temes de batalla mateix, fan 8 arranjaments que val que van repetir, però després cada boss de cada capítol té el seu, la seva melodia o el seu arranjament a l'inici que l'enllacen superbé i continua amb la melodia i dius, hòstia, està ben fet. Sí, sí, molt xula. Sí, a part que té temes molt guapos, o sigui, hi ha el de la neu, hi ha un de la neu que a mi és brutal, un que es diu Still Snow. Sí. És brutal, o sigui, allò, després hi ha el de la Primrose, també, el de la ciutat. No sé, hi ha temazos, és que és per mi, què és el que dèiem, a veure, Smash, a veure, és indudable que és el que té la millor, perquè és que té les melodies de tots els jocs, o sigui. Té melodies de Mario, té melodies de Donkey Kong, melodies de Metroid, melodies de F-Zero, Pokémon, Zelda, clar, és que ho té tot. Ah, això no, sí que no es pot negar. Però és clar, com a nou, de cantaria, per això. Perquè, per exemple, el meu Xenoblade Chronicles 2, els temes nous que hi ha, el del Torna, hi ha el tema de batalla que, uf, comparació amb el primer, amb el del Xenoblade 2, xerria una mica. El Pokémon Let's Go, l'Andrew Sun està molt bé perquè han remasteritzat els... han fet un remake de les cançons, o sigui, estan guais. I el Gris no em puc opinar perquè no hi he jugat. I el Monster Boy, no sé com estan les melodies noves, o sigui, perquè no el tinc. I l'Undertale és que no he jugat. Bueno, a veure, jo puc dir, clar, l'Undertale no l'he votat perquè fa anys que el vaig jugar, però tampoc li he donat el Xenoblade Chronicles perquè no és més que una extensió del que ja teníem, perquè és brutal, la banda sonora de Xenoblade Chronicles segurament l'hagués escollit si hagués sigut l'anterior any, i també he agafat l'Octopath Traveler perquè és que em sembla brutal. És que artísticament el joc en tots els nivells és brutal. Han sabut portar lo antic, remodelar-ho, fer-ho nou i fer-ho bé, fer-ho molt bé. Així que jo també he escollit l'Octopath Traveler. Pues jo també havia d'agafar l'Octopath Traveler, però al final he agafat el Xeno 2 i principalment és perquè com a mi tota la banda sonora del Xeno en general m'encanta bastant, he tirat una mica per aquí per això, que potser no amb banda sonora no és la millor dels que hi ha aquí, però l'he agafat més que res per tot el que és la del Xenoblade, del 2 en general. Perquè del Pokémon Let's Go m'encanta per tema nostàlgia pura de la saga Pokémon, però clar, són els mateixos temes realment, no hi ha de nous. I l'Smash és el que he dit abans, són cançons de tots els jocs. L'únic que seria Octopath o Xeno, i al final m'he tancat de part de Xeno. Però si no, hagués agafat l'Octo també. Em sembla meravellós la banda sonora que he dit, és una passada. Sí, sí. Seguim amb millor box art, vamos, la millor portada, no, del joc, que ha guanyat amb un 50%, un 19% dels vots, Octopath Traveler, cosa que jo estic molt content.
seguit de Super Smash Bros. Amb 8 vots, que jo crec que realment la portada de Super Smash Bros. És molt maca, i la de la caixa, la gran, l'edició col·leccionista, és molt guapa també, el que és el mural. Pokémon Let's Go, bueno, és simpàtic, encara que està pixelat. Super Mario Party, que bueno, les coloraines peguen molt bé. Bayonetta 1-2, bueno, sí, el mateix rotllo de Bayonetta, està bé. I The Ball Ends With You, Final Remix, que bueno, és Tetsuya Nomura, que el tio no tindrà ni puta idea de dirigir un joc, però almenys dibuixa molt bé. Què teniu a dir? Ojo con nuestro señor emo, ojo. Sí, sí. Es el dios de los emos. Va, Danielo. Quin perill. Ostres, pues d'aquí l'autor, sens dubte, ha sigut la més xula. Almenys per mi, jo quan la vaig veure em va enamorar. Que em vaig comprar la Contemnium i ara em matareu. Encara no l'he obert. Però és que tinc 20.000 jocs i no tinc temps per passar amb els tos i dic, bueno, pues quan jugui l'obro. Però sí, sí, és que és preciosa l'autor. La de l'Smash està molt xula, la caixa, però clar, més enllà de la caixa, la resta no. Són només el mando de més i cap cosa així destacada per de la caixa. Del Pokémon, clar, com només està el de la Pokéball Plus i de més, però no té el que és l'art, no és molt xulo tampoc. És només el Pokémon en qüestió. I la que també està bastant xula és la Bayonetta, sobretot pel contingut. L'únic, clar, es queda, en comparació amb l'altre, es queda una mica curt. Jo d'aquestes tinc totes, menys la del Super Timo Party i la del The Warrens in 2. Són les úniques que no tinc. Jo també vaig dir a l'Octopass. Sí. És que és molt maca. I després hi ha totes les caràtules que podies imprimir, que te les oferia Nintendo. Sí, sí, podies tindre la caixa de la Tessa, tio. Qui no vol la caixa de la Tessa? El pitjor personatge que he vist en anys! Si us plau, mateu-la. Bueno. Sobre pel Manu. Ja és la veritat, sí que tenies les caràtules i pagaves els punts de Nintendo. Sí. Ojo, peligro. Sí, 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 sí. No vaig pillar, no? Perquè tu mires la portada de l'Octopath Traveler i és... Square Enix no tindrà una altra cosa, però que són les portades dels jocs, les saben fer bé. Sí. Això sí. De fet, crec que l'il·lustrador de Octopath Traveler és el del Bravely Default, que també és el del Vagrant Story, amb el qual és un tio, que és el del Final Fantasy XII, si no m'equivoco, és un tio que té callo, que ha treballat i que ha treballat molt a Square Enix. Així sí, que guai, guai. Proseguim amb millor empresa fent edicions especials limitades. Guanyadora Nintendo. A veure, vale? Després parlem. No pensemos mintiendo. Segon, Limited Run, amb Saturday Morning RPG, Yoke and Lily, amb 26% de vots, amb 9 vots. La Signature Edition de Moonlighter, Dead Cells, amb 3 vots. Sega, amb Sonic Mania Plus, 3 vots. Fangamer, que és el que ha fet produït Undertale, amb 2 vots. Super Rare Games, Mutant Match Collection, Stardin, 2 vots. Sodesco, de la que ha fet la d'Owlboy, que ha trigat la vida en sortir, amb un vot. Nice America, d'Eastwood, Disgaea, amb un vot també. Strictly Limited Games, Fox and Forest, no tinc ni puta idea qui són, 0 vots. Microids, qui ha fet Toki Flashback, amb 0 vots també. Bueno, començo jo i així li foto canya, vinga, va. Nintendo. A veure, la de Bayonetta, per exemple, la de la Wii U era una passada, perquè era el llibre dels àngels, no? I era molt xulo el compendium aquell. Pokémon Let's Go... és una caixeta bastant... no sé, no? Després tenim la de Super Smash Bros, que més enllà de l'art, no és res especial, i la que sí que és veritat que està molt currada és la de l'Octopath. Però... No sé fins quin punt també Octopath Bayonetta tenen molt a veure amb Nintendo, o si venen ja des de Platinum o venen des de Square Enix. Però bueno,
Jo escull Limited Run perquè compro de cop en quan allà, i les caixes com la del Saturn Modern RPG o la del Golf Story o jocs d'aquests que fan ells edicions limitades són molt xules. Sí que és veritat que potser no és un material de la parra, però estan ben pensades, estan ben fetes i són curioses, no? Al Saturday Morning et surten el personatge, el protagonista i el dolent com a un G.I. Joe, i és cachondo, no? I la Jokin Lily molava molt perquè tenia els cartutxos de la Nintendo, de la Super Nintendo, encara que no siguessin funcionals, era com un bon remember, no? I bueno, ja he dit el meu i ja està. I bueno, sí, no. Sega fa coses molt xules, no sé si us ho he dit. Però seguiu. Visca Sega. Visca. És el que anava a dir, acabem ràpid. Visca Sega. Pues jo he votat Nintendo, però em pare és perquè com té molts jocs i ha tret moltes edicions, al final per número 1 acaba guanyant, però jo crec que té molt més mèrit Limited Run Games. Sí. Per tot el que està traient d'indie, sí, sí. Amb físic, edicions que són molt xules realment. L'únic que li falla és el preu, que és massa excessiu, sí, per a mi. Sí, sí, sí. Però en el que és tant, sí, edicions i el putar llocs indies amb físic i de més, està molt ben parit, la veritat. Jo és que només recordo l'edició col·leccionista del Zelda, de Breath of the Wild, i és que em fa plorar, tio. Amb l'espadeta aquella de broma, saps? I deies, joder. No venia ni la banda sonora, crec. És la que tenim sempre, Occident, que ens portem les merdes i ja puc... Jo no ho entenc. Bueno, la del Xenoblade estava xula. Era amb l'artbook, que era bastant totxeta, a més. Però bueno, sí que és veritat. Crec que m'agradava més la portada del Japó. Digues, perdona? Que sempre passa, que si surten edicions aquí, com a molt, seran igual que del Japó, però sempre al Japó tindran alguna cosa millor. Sí, sí, sí. No s'hi costa res, si treus una edició limitada que sigui igual a tots llocs. Si no té sentit treure coses o canviar, realment. De fet, l'altre dia parlava amb el Reisiken, que l'edició limitada del Tales of Vesperia és molt xula, però aquí, per exemple, no ve el diorama. I la banda sonora aquí són CDs i els japons porten com mig món d'avantatge i allà són Blu-rays. Però com que no es pots posar la Switch, pues te jodes. Sembla com que siguin usuaris d'allà que consumeixen molt i per això diuen, bueno, pues com compren molt, els hi fem coses de millor qualitat. Però és que igualment aquí també comprem molt, o sigui, no té sentit que això... Sí, sí, sí. Jo, per exemple, en aquest cas he triat Limited Run Games, també. Tot i que estava dotada en Nice America. Però en Nice America et passa amb els preus. Sí, molt. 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 Però, per exemple, el Lis 8. El de Crema Sosdrana. El que és l'edició normal, ja. Tota la caixa, el sobret amb les cartetes... S'ho curra. I més hi ha les edicions aquestes que venen per la web, que s'esgoten les de Switch a la velocitat del llum. Sí, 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 sí. I no tot... Per a cap, perquè és que s'esgoten totes. És brutal. O sigui, el que passa és que, clar, brutal també és el preu. Sí. Si vols alguna d'ells, et pots deixar-te un ronyó. Sí, entre 100 i 150 euros. Not bad. Però, o sigui, com a edicions estan bé, però clar, és això, es passa amb bon preu. Però bueno, ells juguen amb que si la gent ho vol, ho pagarà. Clar. Però amb això el que passa és que hi ha una part del públic que el deixa allà a l'estacada. Com per exemple jo. Jo soc molt crítica amb el preu que s'ha de pagar, però segons quins edicions, i si veig que és un preu bastant alt, doncs pues no pago, encara que m'agradi molt l'edició. Ja. Jo per això també últimament no comprava gaires, perquè es columpeaven bastant. Perquè a més de portar la banda sonora... Sons que per n'hi van 5 i ja està. I dius, a veure, això no pot... I ara sí que t'estic perdent, tio. Esperia. L'edició sí que li falta el diorama, però dit-ho de cap, aquesta edició està bastant bé. O sigui, sí, no, està molt bé, eh? Està bastant bé. Perquè aquí em sembla que nosaltres tenim, què tenim diferent? Les enganxines, em sembla?
Sí. I el diorama. I el que t'he dit, el CD, que nosaltres tenim la banda sonora en CD i ells la tenen en Blu-ray. Sí. Per què dius, jo per què, això sí, per què collons jo vull uns pins? On estic estac? Perquè te'n manxis el moble, no sé, tio, abans es portava molt, és com els toys, jo què sé. Bueno, sí. Anem al millor joc que no ha sortit en Europa en format físic. Falten uns quants, també, perquè el mateix Fran l'altre dia em va enviar una llista amb tots els jocs que no han sortit a Europa i que s'han quedat als Estats Units i a Japó. De fet, un que al rei Seguin a mi ens feia molta gràcia era el Capcom. He escuchado... Rei Seguin. Ara? Sentiu? Sí, sí. Quin joc deies? Que deia que va sortir, que el Fran, no, ens ha enviat una llista, bueno, m'ha enviat una llista amb els jocs que han sortit aquí, que han sortit a Estats Units i a Japó, i que falta un joc, tio, que a nosaltres va fer molta gràcia, que era el Capcom Bundle. Rei Seguin? Hòstia, i que... Ui, s'està fotent aquí un bucle o algo, perquè quan vas a dir el joc, es talla. Hola, sí, sí. Ara. Ostres, quan vas a dir el joc... Capcom Bundle. Ah, sí, hòstia, quina ràbia. Del Captain Commando i el King of Dragons i tots els beat'em ups que van sortir que eren la polla, no? I a més es podia jugar online, que tenia bona pinta. No hay derecho. Hemos sido engañados. Sí. Qüestió, que en la votació han entrat Undertale, que ha guanyat amb 14 vots, Bayonetta 1 en format físic amb 8 vots, recordem que van sortir aquí, però era l'1 i amb el 2. Monster Boy and the Cursed Kingdom amb 7 vots, Okami HD amb 6 vots, que a més et venia amb un panyolillo perquè et netegessis les llàgrimes, i Salt and Sanctuary amb 1 vot. Sí? Sí. Què heu escollit vosaltres? Jo he escollit Undertale. Jo sí, jo Undertale. Jo Monster Boy. Però Undertale tinc una cosa estranya, perquè Amazon, jo vaig reservar-ho el seu dia, i segueix estant allà. Ah, sí? No ho he mirat. Sí. Perquè m'ho va dir el Fran i va dir, sí, és veritat, o què? Pues sí, segueix estant, sí. No sé, és raro. A veure, deixa'm mirar, és que no... Bueno, jo el tinc. Ah, sí, sí, bé, sí, sí. No sé, bueno, posa 2019, així que, bueno, pot ser com sí, com no, i ja està. I el bosc que et surt, Fangamer de TRPG Nintendo Switch, Japanese Import Region Free, 46.90. Però què és Region Free? Ai. Tu què has escollit, Reisigen? Monster Boy. The Monster Boy. Monster Boy and the Cursed Kingdom, jo vaig triar. No sé, és que és un joc que ojalà... Això ens vol dir tots tenir-lo. L'han de treure, sí o sí. Sí, almenys l'anterior estava molt bé. Estava molt bé, era molt divertit. Sí, hombre. Passem a la secció Top d'Elements Digital del 2018. I comencem amb el millor DLC llançat. Jo crec que no hi ha parangon algun, no? O sigui, no és un DLC, és una expansió. És l'expansió del Xenoblade Chronicles 2, torna de Golden Country. 20 vots. O sigui, els altres ronden els 3, 3, 2, 2, 1, 0, perquè realment és l'hòstia, no? O sigui, han creat un continent nou, una història que és la prequela del Xenoblade Chronicles 2, nous personatges, nous Blades, contingut a més per la primera, bueno, la part, no? La segona part. Sí. Després el tema de les lluites, hi ha un sistema diferent de combat, ho han millorat molt, han canviat moltes coses i jo crec que és merescut totalment. Jo l'he votat, no tinc res a dir. I, bueno, i a partir d'aquí doncs, tenim Overcooked 2, Sarafan Turf, no he jugat a Overcooked 2, només he jugat a Overcooked 1 amb l'Ari i el Dani i està guai, però no tinc ni puta idea. The Color of Madness de Darkest Dungeon amb 3 vots, que tampoc he jugat a Darkest Dungeon. El DLC de Donkey Kong Mario & Rabbids amb 2 vots.
tampoc l'he jugat. Els DLCs de Dragon Ball Fighter Z, que bueno, així que em pot parlar millor d'això, amb dos bots, però venien amb Broly, el Goku sense transformar, amb Vegeta sense transformar, amb Bardock, i no me'n recordo més, que crec que venia Zamasu i... En Cooler. En Cooler, és veritat. I qui més venia? Bones, Roger, estem fent podcast, no, amb el Reishiken i amb el Dani. Benvingut, per cert. Sí. Perdona, ja que t'he tallat, Reishiken, digues. No, em sembla que els havies vist tots, eh? No ho sé, no me'n recordo així, però bueno, és un DLC, que jo els DLCs... Molt agrada el joc. Ah, i en Bardock, és veritat, en Bardock. Sí. I vosaltres què heu escollit? Quan has dit Broly, el meu vot ja ha anat cap allà. Broly, tio. Tu, Dani, què has triat? Jo el sé, no. És que, sent sincers, és que no hi ha color. És que és com un puto joc nou, pràcticament. Sí, sí. I no es pot considerar DLC, és una macroexpansió, però de les grosses. Jo igual, ara. No, ja per anar ràpid, jo també, Oixen. És que jo, ja per començar, jo soc partidari de no pillar ni un DLC. O sigui, ja surt d'això, però això no, és que és un joc nou. Mm. Ja, és una expansió, les típiques expansions de tota la vida són això. No es pot parlar de DLC, és massa contingut. Mm. Sí. Quan pot ser com un joc independent o quasi que té vida pròpia, no és un DLC, és una expansió de tota la vida. Sí. Sí, sí, sí. Sí, és una mica el que li va passar al The Witcher, no? Que va guanyar l'expansió al The Witcher perquè era quasi un joc sencer. Sí, sí, perquè era norma, jo. Mm. Tinc dos vots al Fighters i el Xenoverse 2 ni un. Sí. Sí, mira que el Xenoverse 2 tenia molts, molts, molts personatges, eh? Sí, sí, sí. I em sorprèn, eh? Em sorprèn. Perquè em sembla que de cards són... Si fa no fa, i anar més continguts amb els DLCs pagant el mateix amb el Xenoverse que amb el Fighters. Sí, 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 sí. El Fighters bàsicament pagues un lluitador, i el Xenoverse quan pagues un DLC pagues per 3 o 4 lluitadors, em sembla que és. Sí. Sí, jo crec que també l'ha passat que com el Fighters, el ser més proper a l'anime, s'ha menjat molt del Xenoverse 2. Sí. En part. I com ja havia un Xenoverse 1, que aquesta és com és una continuació, doncs pues, no ha tingut el mateix impacte. No sé, crec jo, vaja. Sí, sí, sí. Bueno, anem a un apartat complicat ara, eh? Online. El joc amb millor online. Cuidado. En primera posició va quedar Super Smash Bros. Ultimate, amb 15 vots. El Soul Stardew Valley, amb 7 vots. Tercer, el Monster Hunter Generations Ultimate amb 7 vots, empatat a punts amb el Stardew Valley. Diablo 3, Eternal Collection, 4 vots, i Mario Tennis Aces, 0 vots. No sé què opinar d'aquí. Super Smash Bros, què té realment d'online? Si l'online anava malament i tot al principi. D'online té el nom, però bueno, ja està. Sí, jo vaig triar, el Diablo 3, de tots aquests que hi ha per aquí. Jo quan estic provant les Smash online, i de 3 partides, una amb problemes. O sigui, era estadística pura. Sí, no sé, és que de tot el que he sentit d'online de les Smash, és que si no tenies el cap de l'an, ja podies oblidar-te de jugar. Sí, sí. I si hi havia una persona que anava mal la connexió, tota la partida anava malament. Jo per això he preferit votar el Generations Ultimate, la Monster Hunter. Mm. És una saga que m'agrada molt, i l'online, bueno, és el que li dona vida realment a aquests jocs. Clar, n'hi posen molt d'empeny perquè vagi bé i és bastant estable. Clar, jo per això vaig triar el Diablo 3, perquè el Diablo 3 també com que vaig jugar en 4, i la partida va fluida, doncs què? A part de tot el tema de que si fas les falles i tot el rotllo amb gent, hola. Per això jo és el que vaig triar, però triar Smash no. Quan més més es deia que si hi havia una partida que li anava malament, tothom li anava malament, o sigui que... No, no.
Jo he escollit el Monster Hunter Generations perquè és l'únic que he jugat en online, així que pues és l'únic que he escollit. No puc parlar dels altres perquè no tinc ni puta idea. És el meu roster. Ai. Pobre Mario Tennis, és un incomprendido. Sí, és que ni l'he jugat, ni l'he jugat. Jo només a la campanya una mica, però online no. Seguim a la següent, que és el millor joc de la eShop, amb el qual ha guanyat amb 19 vots Hollow Knight, amb 8 vots Stardew Valley, amb 5 vots Grim Fandango, amb 2 vots Crypt of the Necrodancer i amb 0 vots Night in the Woods, que no sé quin és ni res. He escollit Grim Fandango perquè és l'únic que he jugat. De fet, bueno, vaig agafar el Crypt of the Necrodancer perquè el Fran me'l va recomanar, i és un joc que és molt interessant, que és un roguelike que va al ritme de la música. Està movent i atacant al ritme de la música. És molt entretingut, però no he pogut jugar massa, amb la qual no es puc donar un veredicte. Però Grim Fandango el vaig jugar en el seu dia i el tinc per la Play, i bueno, és una bona opció, no? Jo crec que els altres no puc parlar. Hollow Knight sí que és veritat que pinta molt bé, me'l vull agafar, però no puc dir res. Dani. Jo he agafat Hollow Knight, no he tingut massa dubte. Potser al principi em va estar Diwali, però al final m'he de quedar Hollow Knight. I crec que és el que per mi més ho mereix. I bueno, jo vaig fer el Stardew Valley perquè és un joc que a mi m'ha enganxat, o sigui, vaig comprar així de... perquè la gent deia, que està molt bé, que enganxa molt i tal, vaig ser comprar-lo i amb el preu que valia estava molt bé, i pues, més de quasi 100 hores, una tonteria. Wow. I dius, pues vale, és un joc super simple, és un joc super simple al final. Sí, és com un Harvest Moon renovat als nous temps, no? Sí. I només el simple fet de cultivar, fer tota la feina del dia, que no se t'acabi l'energia i passar els dies, anar coneixent gent i tot el rotllo, pues, no sé, està molt bé. I tindrà vàstagos, a lo fable. Sí. Increïble, és el millor del joc. I bueno, l'últim apartat d'aquests que tenim aquí de la Top Digitals, tenim el millor joc free to play que ha sortit a Nintendo Switch. En primera posició tenim el Fortnite amb 14 vots, en segona posició el Warframe amb 8, en tercera posició tenim l'Arena of Valor amb 3 vots, en quarta posició l'Smite amb 2 vots, en cinquena Paladins amb 2 vots també, i el Brawlhalla en l'última posició amb 1 vot. Jo aquí he triat el Fortnite, més que res per la moda, suposo. Però realment, jo de tots aquests aquí, el que també està molt bé és el Paladins, a mi personalment. Això sí, t'has de deixar una d'hora per poder avançar, que és per al·lucinar. Sí. Bueno, jo amb el Paladins vaig flipar, perquè només vaig jugar 2 cops amb tu, i... no, 2 més, no? 3, o no me'n recordo, bueno. Qüestió, i vam guanyar, i vaig sortir com MVP un parell de cops, i vaig dir, però què és esto? Soc un crack? M'he dedicat al Paladins, o com va això, tio? Joder. Realment... Competitiu ja. Sí, no sé. Jo no puc parlar molt dels jocs que n'hi ha, perquè de la majoria només he jugat al Fortnite i al Paladins. Els altres sé que existeixen, però me la sopla, no? O sigui, tampoc crec que jugui mai més. I bueno, he escollit el Fortnite perquè, bueno, és entretingut i ja està. Dani, et toca. Sí, ja com vosaltres, Fortnite, bàsicament per no per la moda en si, sinó perquè com hi ha molta gent que juga, li estan donant molt de suport i constantment li estan ficant contingut, actualitzacions i polles. Clar, això fa que el joc sigui més ric i tingui més vida, no mori en un any com li passen alguns. I clar, en part això és la gràcia dels free to play, que continuen existint, no que durin, només sigui una moda passatgera, que potser al Fortnite també li passa, però de moment sembla que té per rato. Per cert, ens pregunten si el Paladins és un MOBA en Neurotropista. No, Paladins és jo com un Overwatch, però sí, com un Overwatch però gratis, per dir-ho d'una manera. Sí, una mica més lent, no? Dita d'una submodo, que té les seves coses cadascú, no? Sí.
però Paladins seria un shooter online competitiu, per dir-ho manera, amb herois, com l'Overwatch. Jo vaig trobar molt més rígid, molt més dur, molt més lent, és molt més frenètic a l'Overwatch, suposo. Sí, i saps què li trobo molt a faltar? És el que em passa a mi amb aquests jocs, que, per exemple, l'apartat sonor està molt més cuidat a l'Overwatch que al Paladins. Saps? Amb música, li falta algo, li falta so. Sobretot es nota molt amb els sons. El que era abans l'SFX. Però el joc és bàsicament un Overwatch. Canviant personatges, barrejant personatges, perquè hi ha personatges que tenen habilitats d'uns de l'Overwatch barrejats amb uns altres, però cadascú la seva temàtica, perquè Paladins, a més tens cartes que pots millorar els teus herois a la partida. És veritat, sí. Però és bàsicament el mateix, amb paraules majors, vaja. Passem a la quarta secció, top d'elements extra, 3DS, rumors, curiositats, coma, 4, el punt 1, el millor joc de la 3DS del 2018. Ha guanyat Luigi's Mansion, a la Fera Grogueta, 14 vots, Wario Wario Gold, refregit, 7 vots, Captain Toad Treasure Tracker, el loro aquí que fa la fritanga, 5 vots, Yo-Kai Watch 3, l'oli cremat, Yo-Kai Watch 3 amb 3 vots. Yo-Kai Watch 3? Des de quan ha sortit el 3? Serà el Mente Spectros o el Blasters? No ho sé. Segurament. No ho sé. El Dillon's Dead Headbreakers amb un vot, que és el meu, i el Shashi Strikers amb 0 vots. Bueno, jo parlo del meu i del que sé, no? Que el Dillon Head, bueno, és com els altres, és un tower defense amb rollete, té rollete, portes un armadillo, que el tio té carisma, no? I has d'anar defensant les torres i els pobles i les mines en aquest, ara, a més, fas ciutats subterrànies i tal, està guai. Sushi Strikers, també vull fer menció, perquè el joc ara no estava molt car, i dintre de cap, com a passatemps, no? Estava bastant bé, era com una mica com el Puzzle Dragons i tal. Si teniu opció d'aconseguir-lo i tal, és una bona opció. I el Yo-Kai Watch, suposo que volen dir el Blaster Master aquell, que no me'n recordo com es diu, que l'he vist amb el Ferran jugar-lo, i no m'acaba de convèncer. Soc molt fan dels altres Yo-Kai, de fet m'agraden molt més que els Pokémon, però no m'acaba de convèncer. Aquest no. I bueno, Captain Toad, passo dels altres. Dani. Jo he votat a Wario Werewolf. A mi m'encanten aquests jocs, són bastant divertits, tenen molts tipus de minijocs, fan també mencions o cameos d'altres jocs que són de Nintendo, i és una saga ja que porta bastanta tralla. Que jo el primer que vaig provar va ser el de la GameCube, i he provat pràcticament tots els que han sortit, i me n'encanten. M'agrada molt Wario bàsicament per aquesta saga. Sí. De fet, això dels micro-minijocs va ser una idea impressionant, no? Això de treure't mocs i tal, o d'amagar-te quan venia la mare, era molt graciós. Tenien molta gràcia en els jocs, eren molt japos, sí. Era com un bici-baixi especial d'aquests de la Play 1, era molt, molt, molt guai. Sí. Era molt bizarro, com es diu. Ai. Sí. I Reis, tu què has escollit, tio? Jo, Captain Toad. No sé, és un joc que... Bueno, està bé, són... d'aixuts per anar resolent mapes i tal que saben puzzles. I és una temàtica que m'agrada. I volia assenyalar que si tot el que deia que era refregit, espereu-vos al Yo-Kai Watch 3 amb en Panfeto, eh? Ah, sí! Tenim en Panfeto, el millor personatge, el millor Yo-Kai ever. Un tos de bacon. Tos de bacon refregit. Tio, a veure, si Pokémon té una bossa de basura, per què no pot tindre Yo-Kai un tros de bacon? Proseguim. 4.2, la decepció de l'any. Guanya amb 16 vots la pobresa d'online de Nintendo Switch. Amb 10 vots, la presentació de Nintendo a l'E3 de 2018. Amb 6 vots, les croquetes, els remakes d'altres jocs, sense nous extras remarcables. Amb 2 vots, el nou i estrany estil de Pokémon Let's Go. I amb un vot, la nova entrega de Kirby per a Nintendo Switch.
A mi em sorprèn bastant aquesta categoria, perquè esperava que guanyés l'E3 de Nintendo i ha guanyat l'online de Switch. Sí, clar, perquè al cap i a la fi l'altre no deixa de ser una presentació, suposo, i l'altre és que et va malament, és que no pots jugar bé. O sigui, no compleix la consola el seu propòsit, no? Però et donen jocs gratis. Sí, de hace 20 anys o más, no, més, fa 25. Però bueno, si mira, tu és així la pal. Sí. Jogazos, vaya. Ja. Jo vull tornar a remarcar que Nintendo em toca els collons. Per què? Encara no puc jugar online a Nintendo Switch, no utilitzi, al no ser que utilitzi les dades del mòbil, perquè tinc la merda de la NAT amb el puto router que tinc jo. Una NAT F, llavors no et deixa jugar i te jodes i t'aguantes. I encara hem d'esperar que actualitzin algun dia la consola, un sacro dia que actualitzin la consola i que funcioni la NAT F. A les demés consoles puc jugar, però a Nintendo Switch no. Nintendo... Ah, guai. Guai. Esto... con Sega no pasaba. Ya lo puedes decir ya. I jo he votat la presentació de Nintendo a l'E3 perquè em va semblar horrorós. E3 és un moment de somiar, potser, no? De fum, de tossir molt, no? D'estossegar molt per tot el fum que t'entra per la boca. I Nintendo va fer un direct que era del Smash Bros. Durant 3 quarts d'hora o 30 minuts, m'és igual, me la suda. Ens va mostrar tot el joc. Jo no vull que me'n mostrin un joc i el complet. Però està clar, el que volien és que mengéssim joc. Que mengéssim joc i ens ho hem fet amb 5 Nintendo Directs seguits. Bueno, no dic res més. Reixiquem. Jo també triar la presentació de l'E3 del 2018. Perquè és que ens vam queixar de l'E3 dels Muppets. Sí. Però és que aquest encara va ser pitjor, Sí, no. El de cara dels Muppets té la gracieta dels Muppets, que semblava que s'encardessin de tot. Dius, bueno, mira, però és que aquest va ser, no era un E3, era Smash Direct. Sí. Fora, bàsicament. Sí. I ja està. Jo quan vaig veure que l'E3 eren 20 minuts, i després 25 minuts de Smash, dic, i per presentar tots els personatges que dius, això podeu presentar durant tot el puto any, foteu un mini direct o com ho veieu, podeu anar trossejant, però no foteu un direct de 25 minuts, bueno, un E3 de 45 minuts, 25 minuts de Smash, i de l'altre no ensenyeu res. I després encara sort que l'únic que vaig salvar de l'E3 de Nintendo del direct va ser el Diamond X de l'Ex Machina, i em sembla que va ser quan també van ensenyar el Fire Emblem, que van ensenyar el petit trailer de Fire Emblem. Ja està. O sigui, l'altre, vaig dir, el de l'Smash, anda, és que va ser horrorós. I l'altre, bueno, és que... el progrés online, sí, de Nintendo Switch, a veure, no és el millor online de la història, això està clar. A veure, no hem de buscar més d'allò. Quan veus, per exemple, com funciona el live de Xbox, i veus això de Nintendo, dius, aquí li falta, bueno, li falta tela per tallar. No, el que en realitat és lamentable és que han deixat de ser un servei gratuït perquè sigui un servei de pagament que vagi igual de malament que abans que quan era gratuït, perquè diguessis, bueno, és que estàs pagant aquí perquè milloren la plataforma i tal, però és que no és així. I que els jocs que et donen, vale, sí, estan molt bé, és molt guai, podré jugar online amb els col·legues i tal, no? Amb el Reixiquen més d'un cop hem fet partidetes, però, ostres tu, no? O sigui, et sap com a poc, no? I a més, no és només això, sinó que van dir que farien ofertes especials com el Plus per als diferents, bueno, per la gent que tingués l'online, que no ho han fet, i podies optar a comprar coses especials a l'Store, que ja sabeu què m'ha passat a mi, no? I perquè no sapigueu, us ho relataré ara mateix. Vaig comprar els mandos per la pròpia Store de l'online. I sabeu què ha passat, no? Encara els estic esperant. Els estic esperant. M'han cobrat 3 cops els mandos, en el qual només m'han tornat un cop als calés. Estic esperant que em tornin els calés. Estic esperant que em contestin els mails. I a més, m'havia d'haver arribat els mandos el dia 22 de l'any passat. Del desembre de l'any passat. I encara estic esperant. Així que... Nintendo nos miente, joder. Sí, Nintendo nos roba. Ai, com tanta con Kimishima. No, però que és el Furukawa, ara. Que és el Furukawa.
Bueno, una altra capela. A veure què fa. Sí, el de los móviles, bueno. És veritat, és que sí, tot l'online de Switch ha sigut un despropòsit, però de la manera... Això amb Yamaguchi no passava, era pitjor. Allà digo, que os quejáis, a la Yakuza que vais. Yamaguchi es menjava els cors de la gent. I tant, i tant, i tant. Bueno, 4.3, millor rumor de l'any. Els rumors continus de Nintendo Direct, 12 vots. Kingdom Hearts 3 a Nintendo Switch amb 9 vots. La nova versió del firmware hardware de Nintendo Switch amb 6 vots. The Witcher 3 a Nintendo Switch amb 5 vots. I la saga GTA a Nintendo Switch amb 1 vot. Bueno, a mi me la suden no hi, tots, en no realitat. Dubte, no? No, a mi és que me la suden tots, no? Però sí que és veritat que, bueno, que sé, me la suda. He escollit Kingdom Hearts 3, però és que me la sudava. Com podria haver escollit, pues, jo què sé, The Witcher, i anava a dir The Twitcher. Jo només us dic que Nintendo diré una hora, no fake, 100% real. Si no és cada setmana, mare meva, no parava. Funky Gong confirmat, Funky Mode, que gran. Jo vaig tirar The Witcher 3. Sí. Perquè dic, deu soltar el The Witcher 3. Que a veure, que a mi em molaria, que hi fos. I pas que no. En fi, proseguim com la millor croqueta. Per qui no sàpiga que és la millor croqueta, és el que fèiem, el que de Pan Relàvem, no? Que és el joc tret per la nova plataforma, no? Amb el mateix, però quasi sense nou contingut, no? Ha guanyat 13 vots Bayonetta 1+2. Bueno, podríem parlar, són recopilatoris, per la gent que no va tindre Wii U, bla, bla, bla. Amb 7 vots Donkey Kong Country Tropical Freeze amb el Super Funky Mode, que és un nivell fàcil amb el qual portes el... com es deia el mico? El Funky, no sé. Funky Kong. Sí. Amb 5 vots Captain Toad Treasure Tracker, que a mi, la veritat, li havien posat alguna fase més, amb la qual cosa, pues, alguna cosa de té. I Hyrule Warriors Definitive Edition amb 4 vots, que és el meu escollit. Perquè sí. Monster Hunter Generations Ultimate, 3 vots. I WarioWare Gold amb 3 vots. Què en diu vosaltres? Jo només diré Funky Mode i s'ha acabat. Ai. No hi ha més. O sigui, la pudor o a oli cremat de fira de l'any passat, jo només us dic això. O sigui, no te desperdici. Jo també he triat el Donkey Kong. A part que em sembla que és un joc molt bo, però... he triat el Donkey Kong. Bayonetta 1 i 2, bueno... És que al final, de tots aquests, podries triar qualsevol, perquè estan bé. Sí, bueno, el WarioWare almenys tenia la gràcia que tenia tots els jocs, em sembla, no? I Monster Hunter Generations mai havia arribat a Occident de la Wii U va arribar, sí. Bueno, doncs res, em callo la puta boca. Proseguim. 4.5, el joc anunciat del 2018 per al 2019 i el qual tenim més hype. Ha guanyat amb 16 vots Pokémon 2019, el que segueix el clàssic, la jugabilitat clàssica. Metroid Prime 4 amb 6 vots, Bayonetta 3 amb 5 vots, que és el meu escollit. Animal Crossing de Switch amb 4 vots, Luigi's Mansion 3 amb 4 vots, Yoshi Switch, l'Epic Yarn aquest amb 2 vots, Fire Emblem Three Houses amb 0 vots, què fas que no has votat aquí, Reisiken, és la meva pregunta. Marvel Ultimate Aliens 3 de Black Order, 0 vots. Passa l'explicació, això té. A veure, jo t'escolto. Ara ho comentaré. Vosaltres comenteu primer i ja posaré l'últim aquí. Dani. On està el meu Metroid? On està? Ai. M'he tregat fum i no veig el Metroid. El logo girant. És que no pot ser. O sigui, no es pot tenir tal despropòsit de fer un trail i que no s'hagi mostrat encara res al cap d'un any, tio. És tristíssim. Li tinc molt de hype, a mi m'encanta, però... Sí, perquè s'ha de dir... És jugar amb el meu corazoncito, no es pot fer això. S'ha de dir que de Metroid Prime esperàvem el Nintendo Direct, que no van mostrar res, perquè ho van mostrar només de l'Smash. Després van fer el Video Game Awards, que deien que Nintendo anava a presentar alguna cosa molt pepina, que va ser un personatge per l'Smash Bros.
que bueno, està guai, és el Joker de Persona, no? I això ha suscitat encara més rumors, que aquí no estan, com que surti Persona per la Nintendo Switch. Però no, no sabem com hi ha els mocos i vam veure un teaser en el qual sortia el logo movent-se. Fin, Regiquem. Vale, ara explico per què no he triat el Fire Emblem. A veure, a veure. Per què he triat el Pokémon. Pokémon, Pokémon. Hòstia, no, no, ara en sèrio, he triat el Pokémon perquè jo Pokémon és la saga de jocs que potser he jugat més hores de la meva vida. Perquè cada entrega he ficat més de 1000 hores, o sigui, no tinc més explicació que això. A més, perquè, per exemple, hi ha Pokémon Blanco i Negro 2 i tinc quasi 1300 hores, per dir-ho manera. El Pokémon XY hi porto unes 900 i pico d'hores. És una saga que jo hi poso moltes hores, m'agrada molt. I tinc ganes de veure què passa al Pokémon 2019, que potser no surt el 2019, que vés a saber, no sabem res. I el Fire Emblem, bueno, vam veure aquell partit trailer, que a mi em mola molt, em va molar. Falta veure ben bé com es jugarà, perquè no sabem res, i en principi ha de sortir ara la primera meitat d'any, o sigui que han de fer alguna cosa, Nintendo, fes un Fire Emblem direct ja d'una puta vegada. Ai, ai. I també el que em trobo a faltar aquí, era el Demon X Machina. Sí, sí, sí. Perquè és un joc que li tinc moltes ganes, eh? Sí, sí, té bona pinta. És que a mi això dels mechas, tio, em posa molt pelote. I l'estil gràfic i tota l'ambientació sembla... pinta bé. Mm. Potser després ens mengem un trunyo de tres parelles de collons, també, eh? Però... que té bona pinta. Un Devil's Third. Sí. Cuidao, eh? Vaya supòsit. Jo només vull una cosa, Nintendo, vale? I això t'ho dic com a fan de qualsevol joc que traieu. Si us plau, en els direct no cal que expliquis tota la puta vida en miracles del joc, perquè a mi el Xenoblade m'agrada molt, però no m'agrada que em destripis el puto joc, vale? Gràcies. Proseguim? Oh, si s'ha acabat! Si s'ha acabat, joder, per fi, hòstia puta, després d'una hora i mitja. Mare. No et queixis, el proper cop no pots la planta piranya, ojo. Hòstia puta, calla, uff. Hijo de una hiena, hijo de una hiena, t'ho juro. No em treuen el personatge del Golden Sun, sinó que em treuen la merda aquesta de la puta piranya, tio, de veritat. És que no és ni flor, no és ni flor o piranya, no, és la piranya. És com, per exemple, ja que tenies l'Octopath, quan treu un personatge de l'Octopath. Sí, bueno, seria difícil. El podrien treure, tio, en píxels. Seria guai. Saps? Sí, jo. Sí. O sigui, quin poses del personatge? Jo hauria fotut el del Golden Sun, tio. Però és que m'és igual. No vull dir, per exemple, de l'Octopath Traveler. Quin personatge poses? Un ballarina? No, jo crec que el Cirrus, no? Que és el Cirrus, no. Joder, el... Sí, potser és... Absurd, tio, el cavaller, saps? O la Hanit, que té... La Hanit mola, tio, la Hanit mola. Jo crec que hi hagués un personatge femení, hòstia, estaria bé, eh? Estaria sí. O fer un personatge d'aquests que pots triar diferents skins i... Com que més ho poden fer de tot, més o menys. En fi, tancarem això i parlarem una mica de lo millor i el pitjor de l'any passat, no? Sí. Voleu avançar tots vosaltres de lo millor de l'any passat? El que per vosaltres va ser el millor de l'any passat? Jo no sabré què dir, la veritat. O us comento jo i vosaltres us sumeu? Tinc sentiments encontrats. Jo, personalment, jo crec que l'any passat va ser un any de molts bons jocs. I dic això, hem tingut un començament de la generació, parlant de generació en quant a PlayStation 4 i Xbox One, no? Que ha sigut bastant fluixet, no? Sí que han tingut jocs rotllo Infamous, que són molt divertits, Sunset Overdrive, el Quantum Break, què sé jo, tio, algun exclusiu de la Play 4 del principi, el Killzone, jo què sé, no? Bueno, sí, estan bé, però no són res excepcional, no? I amb el pas del temps, amb aquest final, ja que ja s'està arribant ja al final, no? Que està agonitzant ja les pobres consoles, no? Les estan matant,
doncs han arribat coses que estan molt fines, no? I, sí. I més enllà del que ha sigut premiat, que jo jugo a moltes basures, no? I tothom coneix el meu canal perquè és una, bueno, jugo a brossa, no? A vegades, doncs he jugat al Yakuza i a mi m'ha semblat potser el goti d'aquest any, i no ha sigut, vamos, ha passat desapercebut. Yakuza, el Dragon Quest 11, potser juntament amb Persona, un dels millors JRPGs dels últims 5 anys, no, o sigui, cuidao. I bueno, ja han sortit, doncs, que si Spider-Man, que si God of War, els jocs indies de la nova escena indie, com el Celeste, el The Messenger, el Gris, bueno, Gris estaria més aquest any, no? Què més dir-te? El Hollow Knight, no? Que estan pagant molt fort, i tot això és molt bona senyal. Dolent, jo crec que Nintendo s'està sedant, però amb els remakes, però cosa fina, o sigui, tots ens queixàvem de Play, que en realitat ha fet molts, és que no hi ha ni remakes, no? Sinó conversions a port a HD, i està matant a que mengis la mateix que t'havies menjat a Wii U, i ens està castigant els usuaris que tenim la consola, la Switch, no? Així que bueno, per mi és això, no? El positiu i el negatiu, que bueno, també em sembla esfereïdor el preu en el qual baixen els jocs ara, que és lo normal, eh? Perquè és el que deia, ara mateix tenim més facilitats per distribuir, més facilitats per produir, més facilitats per desenvolupar, i els jocs costaven 60 i pico euros, en algun cas 65, no? I deies, ostres tu, com pot costar la pasta, aquesta pasta un joc, no? I ara, almenys, la cosa és que quan passen els pocs mesos, i ara els pots trobar a 30, 20, menys Nintendo, que segueix tenint els seus jocs propis a 45. Bueno, tu, mira, no? Està bé. Nintendo roba. Sí, tio, això amb Sega no passa. Amb Sega no passa, que t'ho digui aquí el Dani, que s'ha comprat el Yakuza Iwami. Sí, no? Sí, no. Sega és diferent. Bueno, l'any passat, és el que dèiem, per exemple, el que deies tu, Rockstar, va sortir Red Dead Redemption 2, Dragon Quest 11, el God of War, Spider-Man, va sortir Octopath Traveler, o sigui, han sortit jocs molt bons durant tot l'any, Super Smash Bros. O sigui, vam tenir un bon any. El que sí que potser es va trobar a faltar, a part de, per exemple, el God of War, el Red Dead, un altre joc era de dir, que fotés un, saps, un cop allò sobre la taula, de dir, hòstia, mira, no sé, la sensació meva, eh? Però sobre quina plataforma? Sobretot Nintendo. I Xbox. I Xbox també, eh? Nintendo ha tingut aquest any com un any molt, molt pla, no? O sigui, ha tingut jocs que també, bueno, pues que són entretinguts, rotllo Super Mario Party, rotllo el Mario Tennis Aces, no? I tal, i ha tingut bons jocs com l'Octopath Traveler o el Super Smash Bros, no? Però sí que és veritat que ha sigut com un... Han tret molt poques cosetes, han tret molts ports, han tret molt... No sé, no sembla que s'hagin passat més temps per desenvolupar i voler-nos vendre Super Smash Bros, sobretot això, que no per altres coses. Hi havia jocs que van sortir al Nintendo Direct de l'any passat, que era aquell que era com una espècie de Splatoon, però que era com de lluites i tal, que jo tenia una pinta, però també ha desaparegut, és que no se sap res directament. I bueno, i el Demon X Machina aquest té bona pinta, que jo crec que va ser la sorpresa que ens va fer Nintendo l'any passat, almenys per mi, em va semblar una cosa molt, molt cridant, molt, molt llaminera. Sí. Dani? Va estar bé. Tu què penses, Dani? Jo és que... Ja saps el meu problema, Rooster. Vivo en el passat. Oh. Ja. Sí, jo veig el problema que hi ha és que... Aquest any, en veritat, ha sigut bastant bo. Han tret molts jocs, tant indies com AAA. Però, clar, passa que surten tants que no pots ni comprar-los tot ni jugar tots. Sí. Al final has de fer triar. I clar,
sempre et deixes algun pel camí, que no pots provar o el vas allargant, que és el que em passa a mi. A mi se'm acumulen molts que vull jugar i no puc. I clar, i és la puta que surtin tants. I també el tema del, dels jocs físics. Aquest any, no sé, m'ha donat la sensació que tret-lo dels indies que estan fent l'Olympia Room Games i empreses com aquesta, s'està perdent una mica bastant, la veritat. I és una pena, perquè volen donar més pes al digital, però el problema és que en comptes de fer un digital bo, estan fent un digital cal, car i que és una puta merda. Sí, de fet, no... no... I té com les culles, això. No, no, sé, no sé qui va passar alguna cosa que sortia al, al joc, que costava, jo que sé, 12.000 iens, no? I posava, si el compraves digital, 12.000 iens. Si compraves, i deies, joder, si costa mateix digital que físic. En fi, bueno. Sí. És que el joc digital també és una altra bona estafa. Perquè estan fotent el mateix preu que el joc en físic, quan no tenen el de... Sí, no, els gastos de distribució, clar. Ni distribució, ni manipulació de... Bueno, de comprar caixes, calés... De producció, gastos de producció. Es posen l'excusa de... Clar, com la gent igualment, si el vol, el pagarà. La gent que vol en digital, per no tenir... Que li puc venir i jugar directament, posa el temps digital i qui vol en físic, en físic. Mm. Però fa l'excusa de... Clar, si paguen el mateix preu per físic, li fotrem en digital i el 100% del benefici és per nosaltres. Jo també vull trencar una llança a favor de Xbox, no? Que ha fet això del Game Pass. És l'hòstia, en realitat, no? Tu pagues, no me'n recordo quan era, 40 euros al mes? No, el Game Pass són 10 euros. 10 euros al mes, és? Sí. Joder, està de puta mare, sí. I han fet una, i van fent ofertes de potser en comptes de 60 a l'any 30, coses així, el primer mes gratis. No, el tema digital del Game Pass és el millor que s'ha fet en la història, però d'aquí a Lima. I em sembla collonut, no? I una persona que no tingui els jocs físics, o que no tingui jocs, o que no tingui aquest materialisme que tenim alguns, no? Doncs és collonut. És com Netflix, tu tens el joc i tal. Però personalment jo trobo que dos problemes, dos grans efectes, no? Un és que al final tu no abarques a jugar en jocs, potser jugues un, dos, tres a la mateixa vegada, i és molt difícil. Jo ara mateix disposo com a molt d'una hora de la setmana amb la qual faig l'stream, i aquesta hora jugo al Vampir, i a vegades de tant en quant per la nit em poso a jugar al Red Dead. Fin. Vale? Llavors, això per una part, i per una altra part, hi haurà un moment que Microsoft no donarà suport a això, a aquesta plataforma, amb la qual tu deixaràs de tindre accés a aquells jocs que hagis jugat. M'explico? Amb la qual tu no tindràs mai aquell joc, i encara que si tu compres digital, no estarà sempre a les torrents de l'Xbox One o com de la Xbox 360, amb la qual tu això ho perdràs. És que jo opino que aquest és el principal problema que té el digital. O sigui, tu, quan tens un joc en físic, fins que no se't trenqui o el venguis, tu el tindràs. Però en digital, un cop que aixequi el servei, has pagat i t'has quedat sense lloc. Perquè estàs pagant com si fos un alquiler d'ús, sí. No la propietat de la còpia. Sí, aquest sí. És el problema gran que tenen. Clar, jo parlant amb companys de la comunitat catalana de Xboxers catalans, no? Parlàvem sobre això, no? I jo els exposava el meu pensament, no? I em comentaven, ja, però és que tu quan tens el disc igualment no tens el joc complet, no? L'has d'actualitzar i no necessites. Potser sí que és veritat que no tens el joc complet, potser és veritat que quan juguis tindràs un munt de bugs, no? Però tindràs el joc i sempre podràs tornar a rejugar. D'una altra manera, no. Segons, bueno, ells em deien que, bueno, que t'esperes, no? I en el temps pues, trauran una nova versió pues, per la Xbox tu, jo que sé, no? Però clar, hauràs de tornar a passar per caixa. Clar, fan pagar un altre cop però el mateix joc que ja tens. Clar. I potser és millor versió o pitjor, que han sortit ports en HD que són pitjors que llocs de la passada generació. Com, Shenmue? Bé, això a tope. I aquest és el problema també. Ara, i a veure, vaig instal·lar un joc físic, obligat, és que
quan no, no li dono, sí, sí, és que... O sigui, és un tema que... Sí, sí. El que, perdona, siguent, el... és el que no sé que vaig dir si no fa molt de temps, que les consoles, per exemple, volen prescindir del format físic, al final, o sigui, el que són els lectors dels DVDs, Blu-ray, els trauran, o sigui, si tu tens el, si has instal·lat el joc igualment a la consola, el tenir el joc físic només és per la gent que vol tenir l'aparell físic, però, i ara un punt que el trauran, tot es farà digital, però, clar, si tu tens el problema de que el joc després, quan el retirin de l'estrol que sigui, tu tens una versió en físic desactualitzada, el que pots fer, o el deixes a la consola instal·lar l'última versió que va sortir, o fas una còpia de seguretat i llestos, o sigui, tu no el perds, realment. O sigui, hi ha maneres de poder tu evitar-te de perdre la còpia, l'última actualització d'aquell lloc. Com la gent que es va guardar el PT. Sí. Ara ja no pots tindre accés a ell, no? I hi ha gent pues, que el té, i hi ha gent que fa mandangues per Wallapop, que et ven la consola amb el PT per 1.000 euros. Bueno, no sé. Ah, sí. Bàsicament. I tant. I bueno... I sobre l'any vinent, què en penseu? Jo tinc por, una mica. Bueno, no tinc por del tot. No tinc por perquè apareixerà Lord Kojima, joder, amb el seu unicorn. Sí, sí. Diuen que vindrà Lord Kojima amb el seu Death Stranding, encara que hi ha les primeres insinuacions sobre que serà un joc online. Em fa molta por, no? Déu vulgui que sigui com una espècie de Journey i que els companys siguin anecdòtics, no? Però bueno, tinc hype pel joc perquè tinc curiositat de qui cony, no? I segurament acabarà sent una puta merda, però tinc curiositat i el vull perquè dic, és una merda, però serà aquesta meva merda, no? Piensa que con Norman Reedus todo es possible. Norman Reedus, tio. Kojima... Espereu que presentin com a mínim els primers dissenys de la consola, de les consoles noves, o les característiques o menys? Me la sua bastant, això. T'ho juro que és el que menys m'importa tot l'any. A mi em faria gràcia que tanta polla amb el Death Stranding i després diguessin Death Stranding se retrasa i serà el juego de lanzamiento de Play. Me descojonaria. No crec que sigui així, no crec que sigui així, perquè en realitat els gràfics no són graficazos tampoc. Més enllà de la CGI que ens han mostrat, és un joc que, bueno, podria passar per al Metal Gear 5, saps? O sigui, no... Sí, sí, no, sí, no dic el contrari, dic que si passés això em tronxaria, però viu, o sigui, de mala manera. Seria una mica de fista, una mica de fista. Perquè és el que passarà amb el Final Fantasy 7, el 7, que sortirà per sí, la Play 5. Està més clar que la... Heu vist, no, el que han comentat del Final Fantasy VII? Allò que els està costant molt adaptar l'acció, que no sé què, dic, ai, mare de Déu... Jo tinc la teoria de que encara no l'han començat o estan en fase de pre-mega-alfa, o sigui... A mi em fa una... A mi aquest joc és que em fa una por, serà tan merda, serà molt brilli-brilli i ja veuràs, al final... Sí, sortirà i direm, va, jugaré al final de la... PlayStation Plus. Sí, és el que anava a dir. Si surt malament, sempre pots tornar al final original, no? Que és una llàstima, és que... Square Enix té un problema. Ells, com a desenvolupadora... Bueno, Square Enix no, Squaresoft. No? La part de Squaresoft, no, com a desenvolupadora, no saben centrar. Obren diferents fronts, no? Segueixen fent coses del Final Fantasy XV, mentre estan fent, jo que sé, alguna polla a Kingdom Hearts 3, no? I a la vegada estan fent també el remake. I hi ha un dit que diu, qui mucho abarca, poco aprieta. Saps? Sí, sí, i després sí, passa el que passa, que et trobes amb un Final Fantasy XV amb més forats que un gruyer, et trobes amb un Final Fantasy XIII que l'únic que conserva de Final Fantasy és el nom, i jo crec que Enix, la part d'Enix, està demostrant que els JRPGs de Type Classic segueixen funcionant. Totalment. Així que, bueno, i no només ells, sinó les seves subdesenvolupadores que tenen, no? Com subdesenvolupadores, com els que fan els Bravely o els de... Crec que són Marvelous, no? Els de...
a l'Octopath i tot això, no? Que funciona, funciona. Un joc de l'estil antic funciona. Però clar, no, volem fer-ho supermaco, volem fer-ho amb un sistema de batalles actius. Si us plau, Square, es va fer molt famós Final Fantasy per la seva merda de barra de combats actius. No la cagueu més. No la cagueu més. Una prena. Mira, el Final Fantasy X, el sistema de batalla, no et dic, la història és una puta merda, però el sistema de batalla estava superbé, tio. Dinàmic, els tons eren per tons, però que el temps passava, vull dir, eren semiactius, doncs cony, tira per allà, fes que evolucioni aquest sistema, però no fotis aquesta puta merda com m'han fotut en el 13, per. Hi ha gent que li pot agradar, no? Jo no m'hi poso. Però per mi, el sistema, sobretot la càmera, és un puto desastre. En el 13, ai, en el 15. És un puto desastre, la càmera és un puto desastre. Diu, sí, marcar els enemics, però és que quan me'n rodegin, vas boig. Vas veient el paio que va desapareixent, amb un botó, va desapareixent, va atacant a tot Cristo, i dius, bueno, no saps pas ni què estàs fent al final de vegades. Jo és que som partidari de les coses al final, quan una saga té molts anys o es vol fer un reinventar, fer alguna cosa nova, sempre ha d'haver una evolució, no es pot ser sempre el mateix. L'únic que, si no es fa que mantingui bastants elements de l'antic, és millor fer un successor que estigui inspirat que no continuar la saga, perquè al final se la carreguen. Sí. I mai li ha passat clarament això, han volgut fer 20.000 coses amb la saga principal en comptes de fer altres spin-offs i se l'han carregada, en part. És com... què anava a dir? Ostres, ara anava a dir au! I m'ha marxat el cap! Resident Evil 7, per exemple. És el més clar exemple del que dius, Dani. S'han reinventat, han fet una fórmula que semblava que tirava molt bé, que era el PD, no? A mi em feia molt de por en principi perquè deia això és una còpia així, Resident Evil com està últimament, vés-te'n a saber la merda que foten, no? I no, ostres tu, em vaig quedar poc abadat, eh? Està molt bé, no ho faré spoilers, la primera part està molt bé, la segona no tant. Vale? Ho deixem així, però és una bona reinvenció, que potser el joc no és aquest de dir Resident Evil 7, sinó, jo què sé, Resident Evil VR o algo així, jo que sé, no? O First Person, jo que sé, me la suda, no? Però està molt bé. Perdó, és justament el mateix que vaig pensar jo. El joc, jo em vaig... Fins que no vaig treure el platino, no vaig parar. El vaig jugar a la Blade. A mi em va encantar, o sigui, és un joc de terror que torna a les arrels del que és el terror en si i recuperant coses dels Resident Evil clàssics. Però sí. Només quatre tonteries, o sigui, jo considero que aquest joc hagués triomfat més si no estigués Resident Evil que si estigués Resident Evil. Sí, claríssimament, perquè el joc en si és molt bo, no cal que estigui Resident Evil. Hagués venut i hagués sigut un bon joc. Però el dir Resident Evil ja estan forçant a que estigui dintre de l'univers de Resident Evil i l'han fotut amb calçador. I aquí l'han cagat, perquè es veu molt forçat. Sí. Però forçadíssim. L'han volgut arreglar que sigui DLCs i polla, però no. L'han fet. Per exemple, hi ha el Lost Odyssey, que està fet pel Sakaguchi, i dius, és que és el que t'havia sigut el Final Fantasy XIII, allò. I dius, claríssimament, el sistema de batalla és impressionant. Torns fixes, perquè al final, els torns allà, tu pots estar parat 3 hores i el tio no fot res, o sigui, en Caim no car de res. Però és un sistema que no saps per què, no sé si és pel tema de les anelles o allò de les anelles, per fotre l'hòstia forta o no, però el sistema enganxa i és un sistema per tons clàssic, bueno, més clàssic impossible. I s'adapta superbé, jo crec que s'adapta superbé. I sisplau, Microsoft, fes cap més bo que treballi per tu i fotis un Lost Odyssey 2 i... S'ha quedat una pistilla als punçons amb Lost Odyssey. Felipe t'ha sacat la xorra. Felipe s'ha sacat la xorra, por Dios. I que tornis caldo. I una altra petició, Sony, sisplau, digue'ls de Level 5 que va ser un remake del Wine Chronicles. Ahí lo dejo.
Ahí lo dejo. Yo, yo es más difícil que el Skull Bounty. El rey sí que me ha pasado del text que está a 12 pavos, el Wayman. Sí, aquest, sí, sí. Aquest a 12 pavos és el 2 que vim el primer inclòs, si bé no els dos jocs. Sí, bé, me l'hauria d'agafar, eh? O sigui, en aquest ve el primer i el segon amb el mateix disc. Però és que el bo és el que us vaig comentar amb els meus directes. Aquest joc, el Wayne Chronicles, el primer és que li carden un tijeretazo a la història que dius crac! I vas quedar dient, joder, han de treure la segona part sí o sí. Perquè es nota tant que és una retirada de la història, allò que carden clac. Mm. Però això no era l'entrega. Ja ho veureu quan hi arribem. Ja estarem a l'espera. I a veure, autospam, eh? Sí, perquè no sàpiga, el Reisegen té un canal en castellà a YouTube, que té el seu nom, Reisegen, que bueno, està fent ara mateix la història del primer One Night Chronicles, no? I perquè no sàpiga que és One Night Chronicles, és un JRPG com el qual s'ha fornicat Scaflowne i han tingut un fill bastard. Bàsicament. Sí. Resum. Sí. És que, a més, l'armadura principal, perquè hi ha unes armadures especials, és clara de la de Scaflowne, pràcticament. Sí, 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 sí. És pràcticament igual. Jo quan ho vaig dir, dic, és Scaflowne. És Scaflowne. Potser s'han inspirat, vés a saber. I... Un poquito bastante. Home, és Clony. És Choni. I vull dir una altra cosa, que això és personal, surt el Project Judge, que és el nou joc de Sega, un spin-off de Yakuza, d'un personatge de Yakuza, el qual es converteix en investigador, i per X motius, no ho sé, perquè és tan japonès, doncs es torna un investigador així xunguillo. Cuidao, eh? Cuidao, perquè a mi em posa horny no el següent, eh? Cuidao. Ja ho diuen. Sega das Nintendont. I també hi ha bastantes ganes de les Streets of Rage 4. Sí, sí, sí. Que està fets per als de Monster Boy. El Wonder Boy. Que també té bona pinta, eh? De moment. Un beat'em up actualitzat, hòstia, ja hi ha ganes, eh? Sí, sí. És un gènere que guapa del molt als 90 i està molt... Sí, va intentar com ressorgir una mica en 3D, amb tot això del Dinamite Deca, no? El de la Metcop aquest, el Fighting Force i tots aquests jocs així com en 3D, de Bouncer, però no va patar-ho massa, eh? Jo el que m'hi he vist del 3D dels últims que van fer, que ja fa 8 anys, el Wotan. El Wotan? Mm. És el que m'hi he vist dels últims que ha sigut així en 3D, que han fet una mica el pas... Jo crec que l'estil ha fet com una evolució i s'ha tornat a l'actual hack and slash. Però encara i així no té la repercussió que hauria de tindre. Perquè Bayonetta és un juegazo, jo, almenys per mi és un juegazo. Nier em sembla brutal, però brutal, de lo millor que han fet Square, que bueno, ho ha fet en Platinum. I sí, no sé què més dir-te, no? I després tens els Musous, que és una burrada, però bueno. Jo l'últim que havia jugat que m'havia agradat així de beat'em up era el de Bouncer. Sí, el d'Square. Mm-hmm. Sí, de Plidus. El que passa que era molt curtet i tenia molts temps de càrrega. Va ser dels últims de Squarsom, no? Em sembla? Abans de posar-se a Menix. Pot ser, però aquest joc em va viciar molt, eh? Sí, sí, no, jo el tinc, tio, el vaig pillar al seu dia. I el deck de tindre en japonès també, perquè l'hem pillat de sortida. O sigui, locurón. Estava bé, era com un The Quiet Man, no? Per cert, jo també vull dir una cosa. The Quiet Man, sí, el pitjor joc de l'any passat. Però jo vaig jugar al joc de Namco Bandai de Black Clover de String Quartet. I cuidao, eh? Cuidao. Ojo peligro. Jordi, si has pogut jugar al Pure Electric Love, has pogut jugar tot. És veritat, m'oblidava del Pure Electric Love també, tio. Ai, també.
Sobre... El Dragon Slayer, eh? El Dragon Slayer de la Super Nintendo. Uf. Llaves. Hòstia puta, que doble, macho. Madre, pero qué graficazo. I el Night Trap. Ah, sí. I el Night Trap. Que el tenia. Si hem pogut jugar tot això, ho podem aguantar tot ara. Home. Ara, pues imagínate, juegos igual, pero con micropagos. Ahí, ya está. Y cajas de loot. Hostia puta, no, no, sisplau, no. Ya solo le falta meter ya cromos del FIFA y ala, finiquitado. Ya veus. Ya está. Sí. Mare de Déu. Alguna cosa que espereu amb ànsies aquest any? Alguna cosa que espereu amb ànsia, o sigui, que digueu, és això, aquest any és això o res, no? Home, jo tinc molt clar, encara que no m'hagi votat, el Fire Emblem. Sí, sí, sí. Jo tinc moltes ganes. És una saga que també hi tinc moltes ganes. Has fotut moltes hores també, tu. Moltes. Sí, sí. Jo tinc moltes ganes. I ves el Pokémon, a veure si ensenyen alguna cosa. El que passa és que de moment ens tindrà l'espineta amb el Pokémon Lens. Però bueno, hi ha ganes de tenir un Pokémon com Déu mana. Sí, però poca broma, que el Let's Go, en veritat, estan bastant bé. O sigui, jo li donava res, o sigui, dic, serà un Pokémon co, però, vamos, bastant dolent tot, i no, no, vaig anar amb expectativa a ser-ho, i em va agradar bastant. I el que també tinc moltes ganes, el que passa que no tinc la puta consola, és el Gran Blue Fantasy. Perquè a quina consola surt, perdona? Play 4. Ai, clar, els exclusius de Xbox. No. No, perquè el Gran Blue Fantasy té molt bona pinta, també. Sí, sí. Bueno, a veure, jo crec que potser es queda una mica a mig camí, no? Tinc la sensació aquesta de que serà un joc de RPGs, però com ets que surten a cascoporro, no? I després no acaben d'omplir. Em dóna l'espina, eh? No quiero ser a pájaro de mal agüero. El que passa que és curiós que o sigui, treuen el Gran Book Fantasy, que serà RPG, després treuen el Gran Book Fantasy, joc de lluita, lluites. I després hi havia un altre de Gran Book Fantasy, o sigui, era fer com una... S'ha marcat un Final 15, vols dir, no? Sí. Sí, ho han tret tot. Sí, sí, sí. I hi haurà sèrie i hi haurà de tot aquí, també. Bueno, más dineros. És curiós, hòstia, que abans de sortir el primer ja et treguin diguin no, no, si també estem fent un joc de lluita fet pels dels de Wood the Gear. Suposo que la concepció de volen fer un univers molt gran, que no abarca només un joc, doncs dic, si comences traient una cosa, doncs la gent voldrà consumir-ho altra per saber com acaba. I ja està. Sí. A tot això, havíem dit que Hajime Tabata, que havia obert el... Hajime Tabata és el director de Final Fantasy XV, el Final Fantasy Type 0, Parasite Eve, Third Bird, i no recordo què més va fer, que toma. Doncs aquest tio havia obert el nou estudi aquest, que no me'n recordo com a conya es deia, i anava a presentar al gener, a finals de gener, el projecte que tenia en solitari, no? Després de pirar-se de Square Enix. I no s'ha dit res. No se'n sap res. Va ser un RPG, suposo. Sí, bueno, ell va dir que ell volia que el futur dels videojocs dels JRPGs fos amb el Tai Classic, que estava demostrat que funcionava. A veure què ensenyen. Bueno, jo crec que serà una cosa bona. El currículum d'aquest home ho pot avalar, la veritat. Sí. I ara també estan d'això. Espereu gaire del Kingdom Hearts 3? Dani crec que és el millor per parlar. Rockstar, què li dic? La veritat? La merda? La veritat. A mi el que em va passar a Rishiken és que... I perquè sí. Al Kingdom Hearts li tinc ganes, però l'evolució que ha tingut no ha sigut la que jo m'esperava i m'ha caigut una mica a mita, per dir-ho així. Com a jocs individuals, els principals estan molt xulos, però la història se l'ha encarregat tant que jo dic, en aquest joc
si la poden acabar, tenen moltes coses obertes, però si ho poden acabar, cosa que dubto, ho deixaran bastant malament o molt força. És la sensació que a mi em dona. Sí. Com a lloc serà molt xulo, però en història no ho tinc tan clar jo. Estic amb el Dani, crec que encara han matat els cartutxos, que van començar a fer spin-offs, que si PSP, que si 3DS, que si DS, i bueno, com ja us he dit moltes vegades, penso que Tetsuya Nomura com a director és horrorós, no? El següent no sap terminar les coses i jo crec que no acabarà el joc amb aquesta saga i que haurem d'esperar 20 anys més per veure una nova entrega. Personalment vull jugar-lo, m'agradaria, m'agrada Kingdom Hearts, però tinc com males sensacions també, em fa molt de por. També he crescut, no sóc el mateix, i quan tenia 16 anys i vaig jugar el primer Kingdom Hearts. Sí, perquè teníem 15 anys o per allà, no me'n recordo. Sí, i va sortir el 2002. I clar, jo allà flipava, deia, buah, tio, els personatges de Disney, els personatges de Final Fantasy, no? Que a més fa poc va dir Tetsuya Nomura que ja no tenia necessitat ni de posar personatges de Final Fantasy perquè el propi món de Kingdom Hearts tenia els seus personatges i en tenia masses com per posar els personatges de Final. Què vols que et digui, no? Pues, no sé, vete a Paseo, Nomura. No sé, que està dit que il·lustrar, que el tio fa molt bé. La veritat. Sí. No? I a fer figurites de l'Square Store, no? Que també ho fa molt bé el tio. Sí. No? Amb el que molava l'Auron al Kingdom Hearts 2. Uah, era xulíssim. Mm. I al Cloud, la versió no emo, la de l'U. Estava molt xulo també. Sí, hauria... Jo crec que... Todo lo que es chulo lo pasamos a emo. Eso es una mura, está él. Jo crec que haurien de finalitzar la història, d'alguna manera o una altra, finalitzar-la. Que si després volen fer algun spin-off o així, que facin, perquè ja el tallin. Jo diria que hauria d'haver acabat, o sigui, el 3 hauria d'haver sigut el Beast by Leap, i haurien d'haver acabat allà. Sí. És com, en principi jo crec que teníem pensat, perquè els trailers dels principals finals eren com el següent joc de la línia principal. Hmm. Però no, va ser diferent, mira, ho van voler canviar. Sí, és que jo em pensava inclús que acabarien en el 2. Sí, el 2 ho finalitza bastant bé, no, però esclar. I la història tot i queda una mica més com tancada i no té molts forats. Després ja... Pff, sí, jo, i a més és que jo ni recordo la història de la saga en si, no? Perquè no he tornat a rejugar cap d'ells, he estat jugant a les vegades que han sortit, no? Tots els jocs de Kingdom Hearts, i la veritat, tinc un pitote en el cap. Tinc un pitote que dic, buah, el dia que em pugi a jugar me'n recordaré de res, no? Jo que... començat a jugar-lo ara, un altre cop, que bueno, de tant en quant jugo, però clar, si vols fer una mica resum de la història, mira vídeos per YouTube directament i fora, sí. Perquè si no es fa terra. Ah, és que ja quan ho van complicar que si el Senajo, que si Sin Corazón los otros, su madre. Després que sí, eren tots, bueno, l'Àxel, el Roxas, el Sora, en Rico, hi ha un despipote per allà. Sí, sí. I a més faltava la Terra, l'Aqua i el Ventus. I dius, bueno, què passa aquí? I les llaves, totes les llaves espades, i va. I tens molts personatges secundaris que estan desaprofitats. Sí. I és una llàstima. Bé, jo... Que podries tenir molta xitxa i els deixen només un món i adeu. Jo crec que Square aquí té com en ment la gallina dels gos d'oro, no? Els ha fallat la saga principal, que és Final Fantasy. Tenen un descobert, no? Crec que recordo que eren de 15 milions d'euros. 15 o més, no? El recordo ara, Que gràcies a... Bueno, van fer l'estudi aquest de Luminous Engine. I necessiten que funcioni. I clar, és un joc més accessible, no? Un joc que...